Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest congrés que tindrà lloc al llarg d'aquests 3-4 dies sobre Puig i Cadafalch, arquitecte de Catalunya. Tant a la taula com a la llista dels experts que intervindran en faran una il·lustració completa de l'arquitecte, l'urbanista, l'historiador, l'historiador de l'art, el polític, i segurament podríem afegir encara algun altre adjectiu a tot el que va ser Puig i Cadafalch. Que em permetran que digui només dues coses, no és ni historiador ni arquitecte, no sabré dir res de com a expert, però sí un aspecte que segurament és opinable, però que penso que pot justificar algun dels penjaments que se li va fer en el seu moment a Puig i Cadafalch, i potser al llarg d'aquests dies tindrem algun aclariment sobre aquest penjament, i després, de manera més formal, dir el que hem fet a l'Institut, el que estem fent a l'Institut, també per commemorar aquest any Puig i Cadafalch. Segurament no es pot demanar a una persona que sigui excel·lent en més d'un camp de la ciència, de la tècnica, com ho va ser ell, doncs, historiador de l'art, arquitecte, urbanista, etc., el que he esmentat, i que tingui també un ull clínic adient per copsar com és la gent. I això potser explica el fet de que en un moment determinat doncs, cregués en el dictador Primo de Rivera i després va veure que no se'n podia fiar gens, però ja hi havia confiat. Bé, no cal... Una explicació podia ser aquesta, que tenia moltes altres activitats i tenia el cap pensant en altres aspectes, i una altra cosa que no ens hem de remuntar masses anys enrere per veure que, de segons qui, que governa Madrid, potser no te pots refiar mai. No? De manera que això per mi el justificaria prou. Però ara, més seriosament, no és que això no sigui seriós, tal com ho veig, però és una opinió. No? Més seriosament, l'Institut ha fet força coses i també està content de participar en aquest congrés, junt amb les altres entitats que col·laboren, l'Ajuntament de Mataró, la Universitat de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura, etc. No? Per exemple, just que ara no fa un any, penso que va ser els darrers dies de desembre de l'any passat, varen publicar una obra facsímil de Puig i Cadafalch, l'arquitectura preromànica a Catalunya, per un cantó la varen publicar perquè s'havia exhaurit en el seu temps, ja feia temps, però per un altre hi havia la primera part, que era aquesta obra de Puig i dos dels seus col·laboradors més íntims, i una segona part que posava al dia moltes de les coses que Puig deia als anys 30, encara que el llibre va sortir publicat més tard, perquè, per sort, tenim prous arquitectes, historiadors, arqueòlegs, etc., perquè complementaven actualment tot el que Puig havia dit respecte a jaciments, a obres, etc. De manera que per un cantó recuperàvem una obra i per un altre afegíem aquesta segona part sàvia de l'obra inicial. I no trigarem massa, espero que abans que s'acabi l'any pugui sortir també, l'Institut publicarà el segon volum d'una miscel·lània que es va fer en honor a Puig i Cadafalch, que es va fer als anys 40, però que va sortir publicada als 50 i molt pocs, al 51 penso, va sortir publicat el primer volum, el segon volum no va sortir mai, i els originals, gairebé tots els originals d'aquest segon volum, amb articles de personalitats de l'època, arquitectes, historiadors i altra gent experta en els seus camps, romanien als arxius de l'Institut, els hem pogut recuperar i aquest segon volum, que serà totalment inèdit, llevat de que potser algun dels articles algun autor, doncs, com que veia que no es publicava el segon volum, el va publicar pel seu compte en algun altre lloc, però en general serà el segon volum d'aquesta miscel·lània que 70 anys després sortirà publicat. En aquest cas no s'hi ha fet la posada al dia,
per un cantó, perquè el que es vol és retre l'homenatge que no se li va fer en el seu moment, en aquest segon volum, que va quedar inèdit, i per un altre perquè no calia. Moltes de les coses que es deien són prou interessants, malgrat aquests 50, 60, 70 anys, com perquè avui vegin la llum i per part de tota una sèrie de membres de l'Institut i de personalitats de les ciències de fora, doncs que es donin a conèixer. A part d'això, l'Institut o algunes de les seves filials han fet homenatges al llarg d'aquest any a Puig i Cadafalch, de manera que ens sembla que algú que va ser president de l'Institut durant un temps, que va formar part de la secció històrico-arqueològica i a la qual l'Institut, per un cantó, va ser president en la represa, en l'època fosca de l'Institut, i a més va fer una obra immensa com a arquitecte, com a historiador, com a recuperador de bona part del patrimoni arquitectònic històric català, doncs ens sembla que en part, no pas totalment, això seria impossible, però en part li hem retornat el molt bé que va fer l'Institut i el país. I en aquest sentit estic molt content d'estar avui aquí entre vostès. Jo diré només això, no sé qui li toca ara. Perdona. És culpa meva. Perquè en Josep Maria Boia no hi és, eh? Molt bé, endavant. Hola, bona tarda a tothom. No sóc el Josep Maria Boia, sóc el Seiber. Excusar primer de tot la presència del director general Josep Boia, que no ha pogut estar aquí per altres circumstàncies. Em consta que li hagués fet molta il·lusió poder assistir. De part seva i del departament, expressar la satisfacció en l'obertura del Congrés, que representa una de les activitats principals dins del programa de la commemoració que se celebra enguany, dels 150 anys del naixement de Puig i Cadafalch i dels 100 anys de l'accés a la presidència de la Mancomunitat. Recordar que en aquest sentit, que la commemoració ha estat justament promoguda des del Departament de Cultura en el moment que teníem com a conseller en Santi Vila, l'honorable Santi Vila, en una iniciativa de seguida recollida pel Govern de la Generalitat i incorporada al programa institucional anual de commemoracions. En aquest sentit, remarcar també el suport obtingut de seguida per l'Ajuntament de Mataró i que ha estat fonamental per tirar endavant la celebració i agrair-lo amb molta sinceritat. Així mateix també aprofitar que igualment assenyalar i agrair també les múltiples col·laboracions institucionals i iniciatives culturals que al llarg d'aquest any han sorgit i coincideixen en la rememoració de la figura de Puig, des de la Diputació de Barcelona, el Museu d'Història de Barcelona, del disseny, l'Arxiu Històric Barceloní, el Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, l'Ajuntament de Montblanc, la Seu d'Urgell i els museus gironins de Rafael i la de la Fundació Rafael Masó i d'altres. Pel que fa al Congrés, també voldria felicitar i agrair la coincidència institucional que fa que s'hi sumin, a més del Departament i l'Ajuntament, l'IEC, l'Institut d'Estudis Catalans, del qual fou un membre fundador i actiu i president, així com de la Universitat de Barcelona, que cal recordar que en l'etapa d'autonomia li va concedir el doctorat honoris causa el 34. Gràcies a tothom. A mi em toca agrair una mica a tothom. No? Respecte al Congrés, com deia, expressar la satisfacció per la seva celebració avui aquí, malgrat les difícils circumstàncies que estem travessant, però enfront de les quals només podem respondre amb calma, serenor i civisme i cultura. Entenc que justament aquest acte, aquest congrés, vol ser això, un espai de civilitat i coneixement on es rendirà homenatge a la figura de Puig i Cadafalch, sense que això vulgui dir renunciar a l'estudi crític del personatge i de la seva obra. L'examen de les parts obscures i clares, no?, de la seva figura i l'anàlisi rigorós de les seves aportacions intel·lectuals. En aquesta línia s'anuncia el congrés que ara obrim i en celebrem especialment també la seva amplitud temàtica, que pretén abastar tota la seva àmplia personalitat, perquè si bé és cert que la figura de Puig és coneguda i divulgada, també ho és que aquest coneixement, sobretot a nivell popular, centra en la seva faceta d'arquitecte i encara més d'arquitecte modernista, Casa de les Punxes, Ametller, Palau Macai, etc. Ignora facetes importants de la seva obra noucentista,
més enllà de les columnes de Montjuïc, i sobretot les altres dedicacions de la seva trajectòria, la política, la periodística, la d'arqueòleg, la d'historiador de l'art, la d'urbanista, home de govern, etc. Alhora que també contempla aspectes com la recuperació patrimonial del seu arxiu, operació de gran abast protagonitzada pel Departament de Cultura, que actualment el 2006 aproximadament està en l'Arxiu Nacional de Catalunya, i també especialment interessant el meu punt de vista com a arquitecta i subdirectora, que les meves tasques són de patrimoni arquitectònic, entre d'altres arqueològic i paleontològic. Abans de cloure aquestes paraules i desitjar que les sessions del Congrés siguin altament fructíferes i esdevinguin una contribució significativa en el coneixement de la figura de Puig i Cadafalch, perquè no cal oblidar la seva dimensió d'intel·lectual europeu de gran volada, voldria aprofitar l'ocasió per recordar una altra de les destacades aportacions al departament, que serà l'exposició que es farà en el Museu d'Història de Catalunya i que s'organitza conjuntament amb l'Arxiu Nacional i que s'inaugurarà el 14 de desembre d'enguany. I en fi, res més, només agrair un cop més a totes les institucions que col·laboren en aquest congrés i desitjar al màxim l'èxit de les seves sessions, esperem la publicació de les seves actes i que sens dubte esdevindran un avanç molt notable en el coneixement i divulgació de la figura tan complexa i transcendent de Puig i Cadafalch. Moltes gràcies. Té ara la paraula la senyora Núria Moreno, que m'acaba de dir que s'estrena com a regidora d'Urbanisme, Desenvolupament Econòmic i Cultura de l'Ajuntament de Mataró. Endavant. És així, bona tarda a tothom. En primer lloc, doncs, salutacions al senyor Joan Domènech Ros, president de l'Institut dels Estudis Catalans. En tot cas, a la senyora Elsa Ibar, que hi ha hagut aquest canvi d'últim moment, la subsecretària de Patrimoni Cultural de la Generalitat de Catalunya. El senyor Xavier Roger, vicerector del Doctorat i Promoció de Recerca de la Universitat de Barcelona, i el senyor Xavier Barral, president del Congrés. Tanmateix, saludar a la senyora Mireia Freixas i Eduard Rius com a comissaris de l'any Puig i Cadafalch. Com bé deia el senyor Joan Domènech Ros, m'estreno avui com a regidora de Cultura de la ciutat de Mataró, però ho faig amb molta il·lusió i, a més, amb moltes ganes, doncs, de participar en aquest Congrés, que si bé, doncs, la meva participació serà, doncs, per acollir, doncs, aquest congrés també a la ciutat de Mataró, i que per tant, doncs, us esperaré aquests dies perquè entre tots puguem visitar-la i puguem veure l'obra també d'en Puig i Cadafalch que tenim a la seva ciutat natal. I d'entrada, doncs, en tot cas, crec que és moment, doncs, d'escoltar en els experts, que seran els que ens aportarà, doncs, aquest coneixement respecte a la figura d'en Josep Puig i Cadafalch. Jo només dic que des de la ciutat de Mataró, durant aquest any 2017, hem volgut reconèixer aquesta rica i polièdrica personalitat d'aquest mataroní il·lustre com en Josep Puig i Cadafalch. Per això, doncs, de bon començament ens hem posat al costat de la Generalitat de Catalunya per l'organització d'aquest ampli programa d'actes, esdevenint un dels espais de referència d'aquesta commemoració. Vull destacar tota la tasca que s'ha realitzat des de les nombroses entitats de la ciutat i dels municipis veïns, com el cas d'Argentona, que ens ha contribuït a omplir aquesta agenda maresmenca d'activitats al voltant de la figura d'en Puig i Cadafalch, que des de tots els vessants on ell va exercir un paper rellevant, doncs, ha tingut molta incidència tant el que és Argentona com la nostra pròpia ciutat de Mataró. El nostre programa d'actes ha volgut tenir tres línies de treball diferents, de les quals, si em permeteu, en destacaré alguns exemples. D'una banda, unes propostes que han estat adreçades per aquell públic en general que no coneixia tant de prop la figura d'en Puig i Cadafalch, amb la intenció de que totes aquestes persones el coneguéssim, aquest magnífic personatge. I ho hem fet fent una producció teatral que hem impulsat des de l'Ajuntament de Mataró, que es titula L'home inacabat, i que l'hem estrenat a mitjans de setembre, i que en poc menys d'una horeta, amb un format molt senzill, ens ha apropat el personatge d'en Puig i Cadafalch a la seva gran riquesa documental i artística, i ens ha ofert aquesta visió esplèndida d'en Josep Puig i Cadafalch. Després, d'una altra banda, hem volgut desenvolupar una proposta ja adreçada a un públic més entès, més coneixedor d'en Puig, buscant potser, doncs, explicar i descobrir uns aspectes més desconeguts o pocs aprofundits de la seva figura.
Un bon exemple és l'exposició commemorativa que tot just ahir vam obrir les portes a Mataró i que ens parla de tres aspectes molt importants d'en Puig i Cadafalch. En primer lloc, la seva visió de la ciutat, d'una ciutat més moderna, més oberta, la definició de les identitats a través de la història de l'art i després la seva vessant més cosmopolita mitjançant els nombrosos contactes internacionals que tenia. Aquí puc veure a la besneta del senyor Puig i Cadafalch, que just ahir a la tarda vaig tenir el privilegi de conèixer, la Núria, i que sap doncs, l'èxit d'ahir, de l'obertura d'aquesta exposició i que espero que tots vosaltres ens acompanyeu també a visitar-la aquests dies. I ja per últim, també hem volgut dedicar un espai per a un públic ja més expert, per tal d'acostar-nos a aquests nous estudis i recerques al voltant de la tasca d'en Puig i Cadafalch. I és en aquesta línia on em plau poder formar part d'aquest impuls i organització d'aquest Congrés Internacional que avui es posa en marxa. Mataró esdevindrà a la seu del Congrés durant aquests darrers dos dies i on es participarà de les taules i comunicacions presentades. Podreu gaudir de la visita a l'exposició i descobrir el llegat d'en Puig i Cadafalch a la ciutat i a tota la comarca. És per mi una gran satisfacció poder acollir a la nostra ciutat el programa que el comitè de científics designats, que són els comissaris la Mireia Freixa i l'Eduard Riu, que juntament amb la Lucila Mallart han desenvolupat pels propers dies i que de ben segur ens ajudarà a conèixer de més a prop en Puig i Cadafalch com una de les personalitats més destacada de la nostra història. Desitjant que aquest congrés tingui molt d'èxit, esperant amb il·lusió les seves conclusions i els seus resultats, us convido a gaudir-ne del congrés i de la visita a la ciutat de Mataró, que ja us espero a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Té ara la paraula el senyor Xavier Roger i Ventura, que és vicerector de doctorat i de promoció de la recerca de la Universitat de Barcelona, que és la meva. Molt bé, així tots estem en família, no? En casa. Bé, vivim dies difícils, dies en els que es barregen emocions i pors, dies en què ens sembla que tornem a d'altres anys que havíem viscut en la nostra joventut o que havíem viscut en nostres pares. Però, malgrat tot, hem de seguir treballant, hem de seguir construint. I aquest congrés ens porta a retrocedir encara més enrere amb aquest congrés dedicat a Puig i Cadafalch. Ell va viure, sens dubte, situacions molt més complicades que les que nosaltres vivim. Dues dictadures, dos exilis, una guerra, repressions que van arribar fins i tot a prohibir-li exercir d'allò que més estimava l'ofici d'arquitecte. Malgrat tot, Puig i Cadafalch va treballar de valent en múltiples aspectes. Ja s'ha dit, i d'altres experts en sabran més i podran dir aquests dies, però home polític, home constructor de ciutat, home artista, home arquitecte, home impulsor de l'arqueologia, home universitari, home historiador de l'art. I malgrat totes aquestes adversitats de la seva vida, va ser capaç de reinventar-se en múltiples aspectes. Ens toca, d'alguna manera, inspirar-nos una mica en l'esperit del modernista. Un modernisme creatiu, foll de vegades, però alhora constructor, ordenat i amb un cert racionalisme. Lliçons per aprendre en les circumstàncies actuals, creativitat, somnis, però també construcció amb racionalitat. Anem a on transporti el cor, com és l'art, però també on transporti la raó. I en certa manera crec que això va ser durant molts anys Puig i Cadafalch. De la combinació de dues coses, ell va fer una llarga trajectòria creativa que ens inspira i dona forma i vida al nostre país. Amb les seves contradiccions, moltes, com qualsevol persona humana, ens inspira la necessitat de no aturar-nos i fer front a les adversitats. El congrés que avui inaugurem és molt apropiat, amb un títol fascinant, Arquitecte de Catalunya, un títol que té diversos sentits i que es pot llegir i interpretar de múltiples maneres. Un congrés que és interdisciplinari, un congrés en comunicacions de disciplines diferents, d'història de l'art, d'història de l'arquitectura, d'història política, en fi. Un congrés, a mi m'agrada definir-lo, és com una espècie de reunió de maniàtics, en aquest cas de maniàtics de Puig i Cadafalch,
de gent que ha investigat i que ara veuen que no estan sols en la investigació d'aquesta temàtica, sinó que troba moltes altres persones que han investigat en la mateixa temàtica, i així amb les recerques podem avançar en el coneixement, científic de la història, en aquest cas de la història d'aquest personatge i de tot el que va ser aquella època que va viure. Un congrés ens permet, en definitiva, conèixer, interpretar, intercanviar opinions i veure que allò que era una afició que semblava que estaven sols i que vivim en solituds, hi ha altres moltes persones maniàtiques del tema. Jo felicitar els organitzadors i agrair la seva feinada. Un congrés són moltes hores de feina consumides en 3 dies. No? Per això vull agrair, doncs, en nom de la Universitat de Barcelona i del seu rector, a les organitzadores i als organitzadors d'aquest congrés, en especial a la Mireia Freixa, la meva benvolguda Mireia Freixa, que és ella una mica com Puig i Cadafalch, creadora, investigadora, també dedicada a les tasques de recerca i organitzadora de múltiples coses, entre altres com aquesta, i també a l'altre comissari de l'any Puig i Cadafalch, el senyor Eduard Riu Barrera, no? La secretària Míriam Soriano, a l'Institut d'Estudis Catalans i a l'Institut d'Estudis Catalans, el president d'aquest congrés, Xavier Barral, doncs, per haver acceptat i haver presidit aquest congrés, una persona coneguda per tothom, tot el comitè científic i també el que és el GRAC Món, el grup que ha portat, doncs, aquesta organització i tirat endavant, doncs, des de la perspectiva científica del congrés, des de la perspectiva de la Universitat de Barcelona. Sempre és una satisfacció tenir gent com aquesta que s'hi deixa la pell treballant, doncs, en la recerca, i en aquest cas el grup que sens dubte és el més important dedicat a la recerca sobre el modernisme. I també a l'Ajuntament de Mataró per la seva inestimable ajuda. Jo desitjo que el congrés vagi el màxim de bé possible. Puig i Cadafalch va ser constructor de tantes coses, i aquest congrés no només ens permet conèixer-lo, sinó també conèixer una època, unes arts, unes polítiques, i aprendre d'aquestes arts, d'aquestes polítiques, d'aquests dissenys, a veure què va passar, què va fallar, què va anar bé, què va anar malament. El Museu Nacional d'Austràlia té com a lema conèixer el passat, il·luminar el present i imaginar el futur. I un congrés, jo crec que en certa manera és com això, ens permetrà conèixer el passat d'una època, d'un personatge, per il·luminar d'alguna manera el present, aquest difícil present, i imaginar també el futur per ajudar-nos a imaginar un altre futur, aprenent del passat, doncs, per ajudar-nos a construir un nou futur. Aquesta és la tasca de tots els investigadors. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Demanaré ara al senyor Xavier Barral, ara, que és el president del Congrés i membre d'aquesta casa, si ens vol dir les paraules. Endavant, Xavier. Moltes gràcies, president. Avui celebrem Josep Puig i Cadafalch, nascut el 1867 a Mataró i mort el 1957 a Barcelona. Un polític, un arquitecte, un historiador de l'art romànic català i també europeu, un dels personatges més rics de la història de la vida cultural de Catalunya. Nosaltres no havíem previst que aquest congrés coincidiria amb esdeveniments tan importants per a Catalunya com els que vivim avui. Un referèndum per a la independència, això li hauria segurament agradat a Puig i Cadafalch, l'empresonament de personalitats de la vida social de Catalunya, això no sé si li hauria agradat o no, però ell va patir exilis i privacions. Però, evidentment, els col·legues estrangers que han arribat aquí per aquest congrés han de saber que veuran aquestes coses per les parets de Barcelona i han de saber que aquests dies s'està vivint aquest fenomen, i no està gens malament que el Congrés Puig i Cadafalch vingui en aquest moment. No ho havíem previst, oi, Mireia? Eduard, no ho havíem previst. Malauradament, estem vivint això, i per tant aquest congrés, d'una certa manera, pren una dimensió que potser no hauria tingut si no s'hagués trobat la circumstància. Penso que a Mataró també veurem aquestes circumstàncies que estem vivint. A inicis del segle XX, Puig va ser una de les vies d'accés importants a la modernitat europea, tant a nivell arquitectònic i urbanístic com arqueològic i històric, i potser, sobretot, polític. Si Puig i Cadafalch és conegut sobretot com arquitecte i historiador que fou,
no és menys destacada la seva tasca com a restaurador del patrimoni català, sobretot medieval. L'àmplia formació que va rebre en tots els aspectes el va fer especialment sensible a la necessitat de desplegar enormes esforços en la conservació i restauració del patrimoni històric de Catalunya, també i sobretot en la seva manera de veure, i per això deia al començament que la història es repeteix, ell volia preservar la història per preservar la identitat. Ell entenia que d'aquesta manera contribuïa a consolidar el futur. Aquesta activitat no s'ha de separar del treball d'investigació científica, com ens ha recordat el vicerrector, tant en la seva obra arquitectònica projectada o construïda com en els seus estudis sobre l'art romànic català. Ell reivindicava en els seus escrits la voluntat de recuperar el passat nacional gloriós, com deia ell, que Catalunya havia perdut per circumstàncies d'índole ben diversa. I això ell ho diu molt clarament en els pròlegs dels seus llibres i en els seus diversos escrits. Quan presidia el Centre Escolar Catalanista de Barcelona, Josep Puig i Cadafalch va pronunciar un discurs com a president llegit a la sessió inaugural del curs de l'any 1889-1890. Era, doncs, abans de que escrivís aquests llibres tan importants sobre l'arquitectura romànica, un discurs que va ser publicat, imprès per la Casa Provincial de Caritat de Barcelona, el 1891. Estava inspirat en el filòsof positivista i crític, fins i tot d'art, Hippolyte Taine, que construïa aquelles teories de crítica literària o artística fonamentades en els conceptes de race, milieu i moment, que els anglesos han traduït per nation, environment and time, allò que els alemanys en diuen Zeitgeist, l'esperit de l'època, que vol dir que l'objecte estètic és més un producte social que la creació espontània d'un geni. Puig hi escrivia i llegia i proclamava: per això, deia ell, el regionalisme, com s'entenia aleshores, representant de la tendència al naturalisme cristià de l'edat mitjana, reivindica, en cooperar a la reconstrucció del monestir de Ripoll, l'art romànic lliure contra l'art artificial i unitari del Renaixement, això ens dona el marc cultural d'aquell moment, i reivindica per mitjà dels seus poetes, continuava Puig, primer que tot inspirats en la poesia del poble, la literatura contra l'artificialisme acadèmic, reivindica el llenguatge contra les traves de ferro que emmotllen les idees en la paraula estrangera, reivindica la família i la corporació, agrupacions naturals dintre l'Estat, contra l'individualisme revolucionari, i reivindica el dret històric contra tota mena de codis inspirats en el filosofisme apriorístic. La finalitat de Puig amb aquests escrits, amb la seva arquitectura i en els seus estudis, era principalment, si no exclusivament, definir la nació catalana. Per això descrivia en la introducció de la seva gran obra a l'arquitectura romànica a Catalunya, definia triomfalment els guanys intel·lectuals i de recerca que en pocs anys, aquells anys del canvi de segle, s'havien aconseguit. I ell escrivia: per primera vegada els castells nostres eren castells tals com els del Rin o com els de Normandia. Els nostres claustres eren claustres tals com els de Llenguadoc o de Provença. I les nostres catedrals eren catedrals tals com les del nord de França, a tenir en compte. La història de l'art també s'havia realitzat a casa, entre nosaltres a Catalunya. Aquest orgull que ell mostrava en els moments d'arribada dels seus estudis és important per entendre la finalitat de les seves obres d'història de l'art medieval amb un rerefons polític molt marcat. Si em permeteu, però, vull fer encara un paral·lelisme més entre la seva actuació i la situació que viu Catalunya avui. Per a Puig i Cadafalch, la presència a l'estranger i des de l'estranger era essencial per al reconeixement d'un art romànic nacional català i, doncs, d'una personalitat pròpia. Aquest es fonamentava en l'estudi sistemàtic dels monuments del país, descrivint-los un després de l'altre i analitzant-los de manera que es pogués definir llur originalitat com a sèrie i com a expressió d'un grup nacional. Aquesta recerca de signes originals d'un grup el va conduir a aprofitar cada exili polític per estudiar l'art romànic estranger i sobretot el de França. Ell va promocionar la publicació d'obres generals sobre Catalunya en francès, començant per les seves pròpies, a fi de donar l'art romànic català
el lloc que ell creia que li corresponia entre el de les diverses nacions. I això és una de les raons essencials per les quals l'obra de Puig és tan coneguda a l'estranger. Però tota la seva erudició només era un pretext per acostar Catalunya al món, allò que va fer Pau Casals anys més tard, com sabeu tots. Aquestes mateixes posicions polítiques el van portar, al contrari, a allunyar-se de la península fora de Catalunya, de la península que no n'és Catalunya, a oposar-se, ell en el seu terreny d'història de l'art medieval, als historiadors i als arqueòlegs castellans, oposant-los-hi les seves pròpies teories, i a construir la seva teoria del primer art romànic meridional i de la geografia d'aquest art, és a dir, una teoria no supeditada a altres teories, una teoria en la qual Catalunya es trobava integrada al món mediterrani dins el marc cultural de l'Europa meridional. Un mapa geogràfic li va servir, i en va tenir prou amb un mapa geogràfic, per definir senzillament tota la seva vida i la seva trajectòria. El que es troba, el mapa geogràfic, es troba a l'inici del seu llibre major, La geografia del primer art romànic del 1930, que de ben segur veurem moltes vegades durant aquests dies de congrés. Un mapa en el qual dibuixa la difusió del primer romànic a Europa. Aquest mapa d'Europa amb la difusió del romànic és un mapa que s'atura en Catalunya i no hi ha la resta de la península ibèrica. I això no ho va explicar mai, simplement aquest mapa és el que ha anat circulant a partir d'aquell moment. M'ha semblat necessari, en els moments actuals de cerca de llibertat i de camins d'independència per a Catalunya, de recordar en quin context se situa aquest congrés Puig i Cadafalch. Potser ell, que no era un personatge fàcil, ja ho sentirem també aquests dies, Puig i Cadafalch, això potser és el que més li hauria plegut d'aquest nostre congrés. No sé si hauria cantat l'estaca de Lluís Llach, no ho crec, coneguent la personalitat de Puig i Cadafalch, però segur que hauria participat amb protagonisme en els presents camins de construcció nacional de Catalunya, que per fi sembla disposada i determinada a alliberar-se de les cadenes del passat. Em sembla que ho havia de dir en aquesta introducció al Congrés. Moltes gràcies. Hi ha només una cosa d'organització. Tu no volies dir res, tu? No? Doncs jo, la Míriam, no sé si estan allà, que ara aixeca la mà. Ara ens organitzarem ja per començar les sessions amb la ponència que farà el doctor Albert Barcells. Volia agrair al secretari, que li agraeixo moltíssim, al nostre company també, Giovanni Catini. Agrair a tots els ponents i secretaris l'organització d'aquesta tasca. Com diu el Xavier, és molt dur organitzar un congrés. El meu cocomissari, que hem passat moltes hores, la Lucila, que també està per aquí, la Míriam Soriano, que està allà baix, que qualsevol programa que tingueu de per PowerPoints, etc., us solucionarà, i també el Xavier Fleck, que també ha estat el nostre becari i ens ha ajudat molt amb això. Per descomptat, els ajuntaments de Mataró i Argentona, la Mar Soteres, que ha fet també molta feina, i moltíssimes gràcies. Núria, estic molt contenta que estiguis aquí. Vinga, doncs si us sembla, ara canviarem de taula i farem ja la sessió. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, il·lustre president de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats, amics, col·legues, públics i comunicants i totes les persones que heu fet possible aquest congrés. Comencem a la primera taula, diríem la primera taula mesa d'aquest congrés, l'home polític Josep Puig Cadafalch i la política catalana de la restauració a la dictadura franquista. El meu paper de secretari, d'introductor dels ponents i dels comunicants, en el primer cas, és realment, penso que no caldria, perquè el professor Albert Balcells és molt conegut, és un referent de la historiografia catalana actual, un pioner dels estudis del moviment socials i de la història del catalanisme, de la història de Catalunya. Té una sèrie de publicacions tan àmplies que es fa molt difícil enumerar totes les més de 50 publicacions, articles que ha publicat al llarg de la seva vida. En aquest cas, a més, vull remarcar la importància de tenir amb nosaltres el professor Balcells, que va ser president
de la secció històrica de l'Institut d'Estudis Catalans, és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans, va ser catedràtic, és catedràtic emèrit de la Universitat Autònoma de Barcelona i en l'actualitat dirigeix una revista importantíssima, que és la Catalan Historical Review, que és la primera revista dedicada a fer conèixer la historiografia catalana per tot el món. I podríem, a més, afegir que la seva trajectòria ha estat reconeguda per diferents premis i càrrecs que ha obtingut al llarg de la seva trajectòria. Va rebre el Premi Nova Terra el 1967, el Premi Ramon Fuster el 1992, el Premi d'Assaig Carles Rahola el 2007, li va ser atorgada la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya el 1995 i la Medalla Narcís Monturiol al Mèrit Científic el 2009, concedida sempre per la Generalitat de Catalunya. A més, com ho deia, és especialista en la història dels moviments socials i del catalanisme polític i cultural, ha estudiat el sindicalisme a Barcelona entre 1916 i 1923, la qüestió Rabassaire, la crisi econòmica, l'agitació social a Catalunya durant el quinquenni republicà i moltíssims altres temes. Centrats només en el congrés que ens pertoca del president Puig Cadafalch i la seva època, recordem un estudi pioner que va fer amb l'Enric Pujol i el Jordi Sabater, que és la Mancomunitat de Catalunya, publicat el 1997, que avui en dia continua sent un referent per a totes les persones que volen estudiar aquest període i, a més, ha publicat amb l'Enric Pujol la història de l'Institut d'Estudis Catalans en dos volums, l'obra com a llocs de memòria dels catalans del 2008, el pistorialisme a Barcelona 1917-1923, el projecte d'autonomia de 1919 i el seu context històric, Puig Cadafalch, president de Catalunya i la seva època el 2013, la Mancomunitat de Catalunya el 2014 i tota una altra sèrie d'estudis que ens demostren que és realment un plaer, un honor poder avui escoltar el professor Balcells. Moltes gràcies, Giovanni. Bona tarda. Josep Puig i Cadafalch va ser el segon president de la Mancomunitat de Catalunya i com que aquesta institució va ser el precedent al segle XX, de la Generalitat Republicana de 1931 i per tant de la Generalitat actual, Puig ha de ser considerat el segon president de la Catalunya contemporània. Havia estat la mà dreta en política cultural d'Enric Prat de la Riba i quan aquest morí prematurament l'agost de 1917, era natural que Puig i Cadafalch fos elegit com el seu successor al front de la corporació, que era una federació de les quatre diputacions provincials catalanes i s'havia constituït l'abril de 1914 en aplicació d'un decret del govern espanyol de desembre de 1913, després de 3 anys d'intensos debats. En el moment d'accedir a la presidència de la Mancomunitat, Puig comptava amb notable fama com a arquitecte i urbanista, a més de ser un historiador de l'art reconegut pels seus estudis de l'arquitectura romànica a Catalunya. Nascut a Mataró el 1867, Puig tenia 3 anys més que Enric Prat de la Riba i no més que Francesc Cambó. Puig i Cadafalch era vicepresident de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans des de 1915 i havia estat un dels seus 8 membres fundadors el 1907. En la rotació quadrimestral dels presidents de les 3 seccions de l'Institut, la històrica, la filològica i la de ciències, ell presidia durant els primers 4 mesos de cada any tot l'Institut. En el terreny polític, el 1901, Puig i Cadafalch havia estat un dels fundadors de la Lliga Regionalista. Aquest mateix any fou elegit regidor municipal de Barcelona fins al 1905. Era membre de la directiva del partit. Fou diputat a Corts per la Solidaritat Catalana entre 1907 i 1910, diputat provincial a partir de 1913 i membre del Consell Permanent de la Mancomunitat. Prat de la Riba havia estat president de la Corporació Mancomunal sense deixar de ser
sense deixar la presidència de la Diputació de Barcelona, que ocupava des del 1907, l'any de la victòria de la solidaritat catalana. Després de la seva mort, els dos càrrecs es separaren i Puig i Cadafalch fou només president de la Mancomunitat. Però no va ser un simple epígon de Prat, sinó que durant el mandat de Puig la Mancomunitat assolí el seu sostre màxim de recursos, atès que el 1920 les quatre diputacions catalanes li transferiren tots els recursos i gairebé totes les responsabilitats que tenien, de manera que la Corporació Regional desplegà aleshores la major part de la seva important obra, tot i que les seves finances eren insuficients. De fet, la suma de què disposava no fou gaire superior a aquella amb la que havia comptat abans la Mancomunitat. Quan va ser elegit president de la Mancomunitat en novembre de 1917, Puig i Cadafalch va haver de vèncer un rival, el liberal dinàstic lleidatà Joan Rovira i Agelet. Però les tres vegades que Puig fou reelegit al llarg dels 6 anys a ocupar el càrrec, fou votat sense competidor i cada vegada amb més vots. Això indica que la seva autoritat al front d'uns consells de govern mancomunals que sempre foren polipartidistes va anar en augment. La Lliga, principal partit de l'Assemblea de la Mancomunitat, no arribà a assolir mai la majoria absoluta i la composició plural dels consells de govern de la Corporació Regional donava a aquesta la imatge d'unitat nacional preautonòmica d'un govern que havia de donar pas a una institució molt més ampla. Els membres del Consell Permanent, que era alhora Diputació Permanent i Govern de la Mancomunitat, eren elegits en proporció a la presència de cada força a l'Assemblea de la Mancomunitat. I cada una de les quatre diputacions havia de tenir com a mínim un conseller dins d'aquest Consell. L'estabilitat dels governs de la Mancomunitat fou total en una època d'inestabilitat política crònica a Espanya, quan els governs duraven 3 mesos, 6, 7, no arribaven a l'any. El fet que Puig tingués el 1917 un contrincant imposat pels republicans, tant els republicans catalanistes com els pocs larrossistes de l'Assemblea, no s'ha d'interpretar com un rebuig a la seva persona, sinó com un càstig i un advertiment a la Lliga Regionalista perquè aquest partit acabava d'abandonar el front reformador contra el sistema que havia representat l'Assemblea de Parlamentaris l'estiu de 1917. I el partit i la Lliga havia passat a formar part del primer govern de coalició monàrquica del regnat d'Alfons XIII. Els republicans veieren com una deserció aquest acte i en Puig pagar les conseqüències. Però Puig guanyà per 48 vots contra 39 perquè hi va haver monàrquics i republicans que el votaren en discrepància amb els seus respectius partits. Cal recordar que la Lliga només tenia a l'Assemblea 27 diputats provincials aleshores. El testimoni de Gaziel i el de Clàudia Mella presenten Puig i Cadafalch com una personalitat cantalluda i poc dúctil, en contrast amb la de Prat de la Riba. Però tots dos, tant Gaziel com Mella, coincideixen en reconèixer que durant el seu temps de president de la Mancomunitat, Puig esdevingué cada vegada més receptiu, amable i conciliador. Prat de la Riba fou el president fundador de la Mancomunitat durant els 3 primers anys de la corporació. La presidència de Puig i Cadafalch durà 6 anys, és a dir, el doble, i tal com ja hem dit, representar el desplegament de serveis iniciats o simplement plantejats durant la presidència de Prat, per exemple, en l'àmbit de les biblioteques populars, en el dels telèfons, en els serveis sanitaris o en el cas de l'Institut d'Educació General. Foren també els anys de la publicació del Diccionari Ortogràfic i de la Gramàtica Catalana de Pompeu Fabra, amb el suport incondicional de Puig i Cadafalch contra els opositors a la normativa, que no foren pocs, començant pel president destituït de la secció filològica del mateix institut, mossèn Antoni Maria Cuber, canonge de Mallorca, iniciador del Diccionari de la Llengua Catalana, després Diccionari Català-Valencià-Balear, i seguint amb l'oposició de l'Acadèmia de Bones Lletres i la del Consistori dels Jocs Florals de Barcelona.
I és que Puig i Cadafalch compartíem amb Prat de la Riba la convicció de la urgència d'unificar la llengua catalana escrita. Si es volia que fos llengua científica, escolar i administrativa, superant la diglòsia que l'hauria condemnat a la desaparició del seu ús amb el temps, com ha passat amb l'occità provençal. Prat de la Riba morí abans de que es manifestessin les limitacions i les contradiccions de l'estratègia possibilista que ell havia desplegat amb èxit. Unes limitacions i contradiccions que aparegueren en temps de la presidència de Puig, a qui li tocava un període encara més difícil que el de Prat de la Riba. Perquè la gran campanya autonomista catalana que seguia al final de la Gran Guerra a Europa acabà en un fracàs, que no fou de Puig i Cadafalch, ni tan sols de Cambó, que va ser el director de la campanya, sinó de tot el catalanisme polític, a causa de la negativa de la fragmentada majoria monàrquica del Congrés a discutir el text que la Mancomunitat i els parlamentaris catalans havien votat amb el suport del plebiscit municipal dels ajuntaments de Catalunya. Es tractava d'un projecte molt moderat que quedava via morta un mes després, mentre la lluita de classes esclipsà la lluita per l'autonomia catalana a partir de la vaga de la canadenca de febrer-març de 1919 i de la vaga general posterior. L'èxit d'haver aconseguit el traspàs de tots els recursos i competències de les quatre diputacions a la Mancomunitat el 1920, o sigui l'any següent, no compensà el fracàs autonomista de 1919 i el fet que l'Estat continués sense traspassar a la Mancomunitat cap servei ni cap tribut. Però res permet suposar que Prat de la Riba hauria aconseguit uns traspassos que Puig no obtingué. Puig i Cadafalch tenia plena consciència del dèficit permanent en contra de Catalunya i a favor de l'Estat espanyol. Ja el 2 de juliol de 1899, a la Veu de Catalunya havia remarcat el següent: a cada català els serveis que rep de l'Estat li costen el doble del que li costa al belga els que rep de l'Estat en què viu. D'invertir aquí el que paguem, Catalunya en pocs anys podria tenir els serveis públics millor que Bèlgica. Puig digué davant l'Assemblea de la Mancomunitat del 12 de setembre de 1919: la Mancomunitat fou creada per unir l'esforç de tots els catalans repartint per tot Catalunya la riquesa avui concentrada a Barcelona. Per a Puig i Cadafalch, la Mancomunitat representava un esforç de solidaritat interna catalana, un programa que prioritzava les necessitats de les comarques més endarrerides de Catalunya, un acte per cohesionar un país fragmentat i amb grans diferències internes. Com deia Puig i Cadafalch el 15 de desembre de 1920 al Palau de la Música Catalana, nosaltres volem acabar totes les carreteres i camins de Catalunya perquè sigui possible que arribi el carro als 300 pobles on encara no arriba. Volem acabar la xarxa de telèfons i volem fer els ferrocarrils secundaris. Si la xarxa telefònica connectar pobles que la iniciativa privada havia deixat de banda, en canvi els ferrocarrils secundaris restaran per fer. Superaven les disponibilitats econòmiques de la Mancomunitat i, d'altra banda, s'estava generalitzant el transport automobilístic per carretera i l'adaptació viària al seu major pes exigia obres costoses i prioritàries. Ens equivocaríem si atribuíssim a Puig i Cadafalch un comportament més partidista i menys obert que el de Prat. No sols continuen els consells de composició plural, tal com ja he dit, sinó que la meritocràcia continua impulsant la promoció del personal gestor amb independència de la seva adscripció política. Així, per exemple, fou justament durant la presidència de Puig quan el socialista Rafael Campalans arribà a director de l'Escola de Treball el 1918 i a secretari general d'Ensenyament Tècnic i Professional dins el Consell de Pedagogia de 1920, que era un embrió de Departament d'Ensenyament de la Mancomunitat. Al mateix temps, el republicà catalanista Antoni Rovira i Virgili continuava al front de l'oficina de premsa de la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Puig i Cadafalch projectava de vegades una imatge que era més pròpia d'un cap d'un país sobirà
que no pas la d'un president d'una simple corporació de 4 províncies federades. Així, per exemple, felicitar a Montalarama directament els governs dels estats aliats vencedors en la Primera Guerra Mundial, quan aquesta acabà, i també felicitar de la mateixa manera a les nacionalitats que esdevenien estats en aquell moment, igual que els de les nacions alliberades com Bèlgica i Sèrbia. Convidar el mariscal Jofre a Barcelona després de participar en l'homenatge que se li tributà en territori de l'estat veí. Jofre presidia els Jocs Florals de Barcelona de 1920, que acabaren amb una càrrega policial contra la que protestava Puig i Cadafal el governador de la província. Puig enviar directament un recurs de la Mancomunitat al nunci de la Santa Seu a Madrid protestant pel capteniment del bisbe de Barcelona, Reig, que havia fet arriar de la torre de la catedral una bandera catalana el dia de Corpus de 1919. No es limita a això, sinó que publicà al diari El Sol, diari de Madrid, un article titulat La Iglesia Unitaísta Espanyola. La censura militar no hauria permès a Barcelona, perquè, com tantes altres vegades, Barcelona estava sotmesa en aquell moment a l'estat de guerra. La campanya autonomista es cobrà el gener de 1919, 3 morts als carrers de Barcelona, al mig de manifestacions que Puig no podia evitar, encara que hauria desitjat refrenar-les. Una partida d'ultranacionalistes espanyols armats formaren una liga patriòtica que empaitava els manifestants catalanistes a les Rambles col·laborant amb la policia. Puig es revelaria uns mesos després a l'Assemblea de la Mancomunitat les angúnies passades. Diu, de la Liga Patriòtica em podria ensenyar un petit arxiu d'amenaces de mort, de missatges rebuts a casa meva que donaven un dos complement a les tasques d'aquells dies de l'Assemblea de la Mancomunitat. Jo no em vaig enturbar ni un moment, però sovint, en tornar a casa, trobava amb la meva família l'amic que m'avisava del que es preparava contra mi, contra amics estimats, contra l'Assemblea, i això no s'oblida fàcilment. A l'arxiu de Puig i Cadafal es conserven els anònims a què feia esment aquest discurs, a més d'altres posteriors d'origen diferent. Es pot endevinar la preocupació que li havien de causar a la vista de la violència que tenia lloc als carrers de Barcelona en aquells anys. Cap responsabilitat correspon a Puig i Cadafal en el fracàs de la campanya autonomista del 18-19. Però aquest fracàs va ser l'origen, 4 anys després, de la cessió de la Lliga el 1922 amb Acció Catalana. Aquesta dissidència Puig i Cadafal feu tot el possible per evitar-la fins al punt que Cambó, com diu a les seves memòries, perquè Cambó era el centre, el blanc de les crítiques, fins al punt que Cambó acabà desconfiant una mica de Puig perquè aquest se sentia proper als descontents i la valorava molt la figura de Jaume Bofill i Mates, conseller de Política Social de la Mancomunitat i un dels caps dels dissidents. Alhora que tenia molta estima Puig pels intel·lectuals noucentistes al servei de la Mancomunitat que encapçalaran el nou partit. No anaven contra Puig i Cadafal d'Acció Catalana, sinó contra la política espanyola i la determinació estratègica que havia assumit Cambó. Però al final Puig i Cadafal que hagué d'acceptar l'expulsió dels dissidents que dictà la màxima instància de la Lliga Regionalista, la Comissió d'Acció Política, de la qual Puig formava part. Després de la fi de la Primera Guerra Mundial i amb la imatge a l'horitzó de la victòria bolxevica a Rússia, que desvetllava l'espant dels uns i les esperances excessives dels altres, la conflictivitat social assolí proporcions enormes a Catalunya entre 1919 i 1923. La Mancomunitat no tenia competències en matèria de legislació social, ni d'arbitratge laboral ni d'ordre públic. Les crides de Puig i Cadafal a la negociació no foren escoltades ni pels anarcosindicalistes de la CNT ni pels dirigents de la Federació Patronal. En aquest context de violència, la Mancomunitat resultà en part eclipsada als ulls de l'opinió pública. La resposta al pistolerisme i a l'onada de conflictes fou la repressió indiscriminada del governador Martínez Zanido, que arribà a aplicar la llei de fugues i donar suport al sindicat lliure contra el sindicat únic dels sanitistes que van ser perseguits i delmats. Puig i Cadafal es mantingui distant del general Martínez Zanido, a qui la patronal donà un suport incondicional.
Però en conjunt, els homes de la Lliga Regionalista, acceptant en Martínez Zaido, que continuà el govern civil de Barcelona mentre Cambó era ministre d'Hisenda de Madrid des d'agost de 1921 a març de 1922. Aquesta segona col·laboració ministerial de Cambó, sense cap contrapartida descentralitzadora per la Mancomunitat, acabà de provocar l'escissió d'Acció Catalana. El 12 de setembre de 1919, davant l'Assemblea de la Mancomunitat formada per tots els diputats provincials de Catalunya, havia dit Puig i Cadafalch en el discurs inaugural del seu segon mandat. Diu: hi ha dues solucions, tots pobres, és la solució russa. Tots rics, és la solució nord-americana i ha de ser la catalana. El nostre treballador rendeix una part sols del que podria rendir. Instruïm-lo, donem-li l'utillatge modern perfeccionat que li estalviï esforç. La mà d'obra americana, la més cara del món, no representa més que el 18% del valor de la mercaderia, mentre que la francesa representa el 32%. Què no rendiria amb una satisfacció interior al nostre obrer? Quin marge econòmic per la concòrdia? Fi de la cita. Al mig de la lluita despietada, aquesta proposta que relacionava la millora de les condicions laborals amb l'augment de la productivitat, la qual reclamava més inversió, devia sonar a música celestial a les oïdes de molts. A la llarga, Puig i Cadafalch tindria raó, però en aquell moment ni l'esquifit mercat espanyol no semblava dient per inversions de dimensions americanes, ni Amèrica era el millor dels mons. Puig i Cadafalch pensava probablement amb els obrers de Henry Ford que arribaven a la fàbrica en el model T, però oblidava les bosses de pobresa existents als Estats Units. Certament la fam que assolava Rússia arran de la Guerra Civil, que encara no havia acabat, semblava confirmar la visió de Puig. El 1921 no cal oblidar que Lenin hauria de fer marxa enrere en la nova política econòmica que tolerava la propietat privada a la petita i mitjana empresa. Puig i Cadafalch condemnar el local general de la Federació Patronal que volia acabar amb la CNT entre desembre de 1919 i gener de 1920. El local no aconseguia el seu objectiu i no feu més que incrementar la violència antipatronal. La Mancomunitat significava telèfons, biblioteques, escoles tècniques, reconstrucció de monuments, camins veïnals, sanejament, servei meteorològic, lluita contra el paludisme, el tifus i la tuberculosi. En definitiva, un grau més alt de civilització. I sobretot, de civisme. I tot això mentre el pistolerisme tacava de sang els carrers de Barcelona. L'espiral de violència era l'antítesi del programa de la Mancomunitat. El discurs de la inauguració de la Biblioteca Popular del Vendrell, l'octubre de 1920, Puig i Cadafalch digué: pensem en la construcció espiritual de Catalunya sense girar ni per un moment l'esguard al terratrèmol actual. I ho anirem fent calmosament, sense sentir l'espetec de la bomba, de veure la sang dolorosa que qui deu evitar no evita i que la llei es veda evitar. La Biblioteca del Vendrell fou una de les 10 primeres llars populars de cultura erigides abans de 1923 per la Mancomunitat. Les primeres dels centenars de biblioteques que avui tenim, però la llavor la plantà la Mancomunitat de Puig i Cadafalch, que en el mateix discurs d'ella, que en tenien projectades 40 més a curt termini, totes fora de Barcelona. Un conflicte intern que assolia ressonàncies fou el que Puig i Cadafalch tingué amb Eugeni d'Ors després d'haver-li donat suport fins a finals de 1919. Tingui lloc un any i mig després de la ruptura amb mossèn Antoni Melicové, enfrontat amb Pompeu Fabra i amb tota la secció filològica de l'Institut. En el cas Ors, el fons de la qüestió fou que Genius no acceptà el canvi del seu càrrec director general d'Instrucció Pública de la Mancomunitat pel de secretari general d'Ensenyament Superior dins del Consell de Pedagogia. Un canvi que, sense dubte, Ors considerà, que és veritat, com una reducció del seu poder. Negar-se a Ors a entregar els comptes detallats de la inauguració de la Biblioteca de la Canet fou la guspira que precipità el conflicte que es venia covant, perquè Genius s'havia disposat amb tots els seus col·laboradors i amics i admiradors i tenia farts els funcionaris de la corporació. A l'Assemblea de la Mancomunitat, la destitució d'Eugeni d'Ors es presentà com un cas de discriminació ideològica. Les efímeres simpaties de l'Ors pel sindicalisme podien semblar ser la causa
del seu acomiadament. Però Jaume Bofill i Mates intervinguen en el debat i sentenciar Genius per arbitrari i indisciplinat. La posterior destitució d'Eugeni d'Ors com a secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans fou una prolongació, sens dubte, abusiva, però inevitable en l'àmbit acadèmic de la caiguda política d'Eugeni d'Ors. No cal oblidar que Prat de Puig i Cadafalch, a més de president de la Mancomunitat, era president cada quatre primers mesos de tot l'Institut i durant tot l'any de la secció històrico-arqueològica. I Eugeni d'Ors s'ha acabat traslladant a Madrid i trencant amb el catalanisme i amb la cultura catalana, de la qual havia estat fins aleshores una peça molt important. Però aquests conflictes interns foren poca cosa en comparació amb l'obra feta entre 1918 i 1923. Per exemple, de finals del 21 a finals del 23, l'Institut d'Educació General, que Prat havia creat sobre la paper, però sense activitat, va organitzar 203 conferències d'higiene, civisme i divulgació cultural a 76 poblacions, gairebé totes fora de Barcelona, davant més de 79.000 persones adultes en una època d'escola primària deficient i insuficient, sense ràdio ni televisió i en només dos diaris en català a Barcelona. Eren aquelles conferències una activitat paral·lela als centenars de lliçons donades sobre pràctiques agrícoles i ramaderes per part dels tècnics dels serveis corresponents i dels professors de l'Escola d'Agricultura de la Mancomunitat. Al mateix temps, l'assessorament al cooperativisme i el suport de la Caixa de Crèdit Comunal contribuïen a que es passés d'una xifra mitjana anual de 35 cooperatives agrícoles noves entre els anys 12 i 18 a una mitjana de 56,6 entre el 19 i el 23. En el camp pedagògic, al mateix temps, els estudis normals de la Mancomunitat vinguin a completar els de les escoles estatals de mestres, alhora que les escoles d'estiu, per l'actualització dels educadors en actiu, continuaven i s'havien iniciat el 1914. Quin era el volum i el pes de tot l'aparell educatiu de la Mancomunitat? Doncs molt gran. L'any 1923, les 16 escoles tècniques i professionals de la Mancomunitat, des de l'Escola del Treball a l'Escola de Bibliotecàries i a la d'Infermeres, arribaren a tenir 2.077 alumnes, quan la Universitat de Barcelona, l'estatal de les 5 facultats, Dret, Medicina, Farmàcia, Ciències i Filosofietes, només comptava amb 1.800 alumnes presencials. Cal tenir en compte que la Mancomunitat va organitzar també els cursos monogràfics dels estudis i d'intercanvi, on es convidaven a personalitats internacionals a fer cursos a Barcelona. Per exemple, el més famós, el d'Albert Einstein, però van haver també Bertrand Russell, Jacques Adamart i molts altres. Aquests són uns cursos equivalents a el que avui en dia diríem màster o curs de doctorat, en una època en què només la Universitat de Madrid donava cursos de tercer cicle, cursos de doctorat. Tota aquesta activitat cultural, que després seria tatxada d'estèril i partidista, representava només el 7% del pressupost de la Mancomunitat durant la presidència de Puig i Cadafalch. Obres públiques, telèfons, beneficència i sanitat s'enduien la gran majoria dels recursos de la Corporació Mancomunal. El projecte nacional dissenyat per la Mancomunitat era molt ambiciós. Volia assolir un nivell de serveis públics comparable al dels altres països industrials europeus. Però les seves bases financeres resultaven de tot insuficients malgrat l'austeritat administrativa mancomunal. Mancada de traspassos fiscals de l'Estat, la morositat d'alguns ajuntaments amb la Mancomunitat i la lentitud en el pagament de la part del cost dels camins veïnals que corresponia al poder central es traduïen en una morositat de la mateixa Mancomunitat amb els seus contractistes i proveïdors. Si no hi havia traspassos, s'acabaria la Mancomunitat no podria continuar la seva dinàmica de creació de nous serveis. Quan Puig i Cadafalch fou reelegit com a president de la Mancomunitat l'agost del 23, li semblava trobar-se en un carreró sense sortida. Ja hem dit la gestió d'Acció Catalana.
hem parlat del pistolerisme. Cambó, quan es va veure blanc principal de les mesures polítiques i davant l'èxit dels candidats d'Acció Catalana a les provincials de juny del 23, acabar renunciant als seus càrrecs polítics públics i va sortir de viatge a l'estranger. Puig restava sol. Davant l'Assemblea, després d'anomenar tots els entrebancs que patia la Mancomunitat, Puig declarava el 29 d'agost del 1923. Torna a poder referir-se als governs actuals, aquella frase del cant dels segadors dels temps de Felip IV. Ara el rei, nostre senyor, declarada ens té la guerra. Les coses estatals porten el segell de la infàmia i de la maledicció, deia Puig. Després de deixar la presidència, Puig i Cadafalch s'hauria de defensar de les acusacions d'administració dispendiosa i desordenada. El 25 de març del 24 escrivia el diari La Veu de Catalunya. No s'ha pogut atacar la nostra obra per ineficaç ni per eixorca. No s'han trobat aquí els hospitals sense llits i sense medicaments, com altres llocs d'Espanya. No podem-nos atacar sota aquest aspecte els serveis i les institucions que aquí s'havien establert, d'organització perfecta i d'evident eficàcia, i que mouen a fer-ne l'elogi fervorós i càlid a tots els que les coneixen, s'ha entretingut la memòria abans dita a combatre'ls, suposant-los inspirat en una tendència partidista i regits per un gran desgavell. Després de la destitució de Martínez Anido, la tardor del 1922, havia vingut el darrer assaig del poder central de governar respectant les garanties constitucionals que havien estat suspès durant 3 anys. La CNT sortia de la clandestinitat, hi havia una curta treva, però l'espiral de violència es tornava a engegar i li costà la vida al líder sindicalista Salvador Seguí, alias Noi del Sucre, entre molts altres. Anys després, Puig i Cadafalch li diria a Josep Pla: la situació dels últims anys de la Mancomunitat és inseparable de la situació social de Barcelona creada aquests últims anys per la falta d'autoritat. La gent s'entremetava pels carrers. Feia caure la cara de vergonya de ser català. Tot el món anava ple de la nostra anarquia delirant. La vida de la Mancomunitat anava prenent l'aire il·lusori que agafen les coses quan l'ordre públic elemental no és assegurat. De manera que Catalunya estava socialment fracturada i políticament bloquejada quan el capità general de la regió, Miguel Primo de Rivera, donà el seu cop d'estat el 3 de setembre de 1923. I ningú li oferí cap resistència ni a Barcelona ni a Espanya. En aquest context de passivitat general que semblava d'aquiescència, Puig i Cadafalch va prestar crèdit a l'aparent regionalisme del general, que inaugurava una dictadura militar amb l'acceptació del rei. Un missatge de Puig i Cadafalch oferia col·laboració condicional si s'anava a una autèntica descentralització. El text publicat a La Veu de Catalunya, quan ja s'havia imposat la censura militar, deia que el president de la Mancomunitat ha expressat la coincidència, cito, ha expressat la coincidència en la crítica de l'estat actual d'Espanya feta en el manifest, el de Primo de Rivera, en el qual l'estat viu una ficció de vida constitucional i el desig de remei que permet a Catalunya i a les regions d'Espanya que ho desitgin de viure en llibertat, sense altre límit que les característiques de la unitat estatal que el dret polític fixa i és de consentiment universal d'admetre. Aquesta solució i la restauració de l'administració pública sobre la base d'una severa moralitat i estricta justícia tindran, sens dubte, l'adhesió íntima de Catalunya superant l'habitual formulari estricte respecte als poders constituïts. Fi de la cita. Segons aquesta nota consensuada, Primo de Rivera prometia donar a les regions tota la llibertat compatible amb la unitat estatal. I deia la nota aquesta, que el general repetia frases de gran amor a la terra catalana, ho havia fet en públic amb un acte d'inauguració de l'exposició del moble, el problema de la qual desitja amb eficàcia de resoldre el de la terra catalana. Resulta massa fàcil dir a posteriori que era il·lusori esperar d'un dictador militar uns traspassos que havien negat durant 9 anys els governs constitucionals. Però si Puig i Cadafalch hagués callat, que era l'únic que podia fer, no haurien estat diferents en absolut els esdeveniments posteriors.
perquè pocs dies després d'haver acomiadat Puig i altres personalitats a Prim de Rivera, a l'estació de França, es publicava el decret que prohibia el català i la senyera a les corporacions públiques i s'iniciava la clausura d'entitats catalanistes, començant pel Centre Autonomista Dependents del Comerç i de la Indústria, l'Associació Productora de l'Ensenyança Catalana i els sinocus Pomells de Joventut. La severitat amb què ha estat jutjada la relliscada de Puig i Cadafalch és una de tantes demostracions de quelcom molt freqüent a la història entre els humans. La tendència a descarregar en un individu sol la responsabilitat de la passivitat i de la impotència de tots. Puig i Cadafalch es considera traït per Primo de Rivera i finalment el mes de desembre de 1923 deixar el seu càrrec i marxar a França. Considerà acabada la seva carrera política. Cal dir que la Lliga Regionalista es negà a col·laborar amb la dictadura en una mancomunitat desnaturalitzada abans de la seva pura i simple liquidació el 1925. L'Institut d'Estudis Catalans perdé subvenció i reconeixement oficials, però continuà reunint-se i publicant obres gràcies al mecenatge d'una quarantena de personalitats entre les quals es trobava Puig i Cadafalch. Al mateix temps, durant els anys 20, aconseguí Puig renom internacional com a historiador de l'art romànic amb la concessió del grau de doctor honoris causa per la Universitat de Friburg el 1923 i amb els seus cursos a la Sorbona el 1925 i a Harvard el 1926. El 1933 seria doctor honoris causa per la Universitat de París. La dictadura resultà un parèntesi. La mancomunitat havia significat un pas irreversible en el desenvolupament de la consciència nacional catalana. I quan 6 anys i mig més tard caigué Primo de Rivera i la monarquia tractà inútilment de salvar-se, hagué de restablir en els seus jocs els diputats provincials i els funcionaris d'abans de 1923 que havien estat destituïts, entre ells Puig i Cadafalch. Però la mancomunitat no va ser restablerta. Va ser aleshores quan Puig i Cadafalch contribuí com a diputat provincial a la sessió a l'Institut d'Estudis Catalans de la Casa de Convalescència, on som, de l'antic Hospital de Santa Creu, que s'havia traslladat abans a l'actual Hospital de Sant Pau. La sessió tingué lloc abans del canvi de règim polític. Amb la proclamació de la República i la Generalitat de Francesc Macià, el partit de Puig i Cadafalch resultà arraconat i situat en l'oposició perquè havia donat suport en el darrer moment a la monarquia, quan aquesta ja havia perdut tot crèdit democràtic arran dels 6 anys de dictadura militar. La derrota electoral de la Lliga Regionalista i el triomf inesperat d'Esquerra Republicana de Catalunya, acabada de fundar, donaran pas a un estat d'autonomia i a un govern propi amb uns marges que la mancomunitat no havia aconseguit. Però cal advertir que la Generalitat va tenir una vida tan curta abans del col·lapse de 1936 que sense l'obra prèvia de la mancomunitat ben poca cosa hauria arribat a fer en 5 anys, en molts casos, perquè no fou, en 5 anys totals de funcionament de la Generalitat. A les eleccions al Parlament de Catalunya, un cop aprovat amb retallades substancials d'estatut per les Corts Constituents de la República, Esquerra Republicana guanyà la majoria absoluta. A la ciutat de Barcelona, la Lliga només aconseguí 5 escons enfront dels 19 d'Esquerra. Puig i Cadafalch quedà el 6è de la candidatura regionalista a Barcelona i per poca diferència de vots no arribà a aconseguir l'escó. Sens dubte, devia ser un dels episodis més dolorosos de la seva vida. Puig i Cadafalch concentrà la seva activitat a l'Institut d'Estudis Catalans. Fou un dels 4 primers doctors honoris causa per la Universitat Autònoma de Barcelona el maig del 34. Formà part del Consell de Cultura de la Generalitat i presidí la Junta de Museus l'any 35, any en què ingressà a l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi. L'esclat de la Guerra Civil agafà Puig i Cadafalch a la seva casa d'Argentona, intentà inútilment impedir la crema de l'església del poble. S'hagué d'amagar. Per pertànyer a la Lliga Catalana es va haver d'exiliar a França sota la protecció de la Generalitat. Però no signà el text d'adhesió al general Franco que molts dels seus companys de partit subscrigueren la tardor de 1936. Puig donar cursos a la Universitat de París i el govern francès li confià les obres de Sant Miguel de Cuixà, motiu pel qual obtingué una pensió que li durà fins al 1940.
no passar, per tant, a la zona dita nacional. I quan tornà a Barcelona es trobava en 1941 amb un expedient de responsabilitats polítiques i amb la prohibició d'exercir d'arquitecte. Va ser aleshores, a 75 anys, fora de qualsevol partit, quan l'abril de 1942 Puig i Cadafalch va prestar el seu darrer servei a Catalunya. Va emprendre la reconstrucció de l'Institut d'Estudis Catalans, que es trobava privat de local i de reconeixement oficial. L'acompanyaven els tres últims membres de l'Institut que romanien a Barcelona i que no havien desertat o que no havien hagut d'exiliar-se. Eren Josep Maria López Picó, Eduard Fonseré i Jaume Massí Torrents, que s'adherí per carta, i que es reuniren amb l'antic col·laborador de les oficines lexicogràfiques, Ramon Aramon i Serra. Aviat els vacants dels difunts es van cobrir per intentar mantenir el contacte amb els exiliats que no van ser considerats absents ni foren substituïts. S'anaren reprenent algunes publicacions i les festes i premis anuals es celebraran a casa del mateix Puig i Cadafalch, al carrer Provença 231, entre Rambla Catalunya i el carrer Balmes. Sense Puig i Cadafalch, segurament l'Institut d'Estudis Catalans hauria desaparegut, i amb ell una referència de primer ordre a la llarga nit franquista. Puig i Cadafalch morí el 1957, als 89 anys d'edat, i fou enterrat a la seva ciutat natal de Mataró. Avui, l'establiment del bust de Puig i Cadafalch al pati dels Tarongers és un acte de justícia i ha completat la sèrie incompleta dels presidents de la Generalitat desapareguts al Palau de la Generalitat. I, per altra banda, des de 2010, les quatre columnes de l'escalinata de Montjuïc de 1919 ja són coneguts com les quatre columnes de Puig i Cadafalch. Moltes gràcies per la seva atenció. Ara obrim el torn de les comunicacions. El debat el farem al final. El debat conjunt de la ponència del doctor Balcells i de les comunicacions la farem al final de totes les comunicacions. La primera persona a intervenir, la doctora Teresa Belló-Güell, professora titular de la Facultat de Geografia i Història, de la secció d'Història Contemporània i Món Actual, especialista en el món obrer, publicat nombroses monografies i articles sobre la història del moviment obrer català i espanyol en el seu conjunt. I avui ens parla de Puig i Cadafalch i la conflictivitat social dels anys 20. Tens 15 minuts prudencials. No porto PowerPoint. Bé, bona tarda a tots. Primer de tot, li demano disculpes per la veu que gasto, que no està massa afinada, i potser pot resultar desagradable en algun moment. Bé, jo he encarat aquesta comunicació sobre Puig i Cadafalch i la complexitat social als anys 20, perquè aquest període, el període de la presidència de Puig i Cadafalch, de la Mancomunitat, és, si deixem de banda la Guerra Civil, el període més conflictiu socialment parlant de la història de Catalunya, tant pel nombre de vagues, i mobilitzacions obreres que es van produir. Òbviament no entraré a analitzar els motius, però s'ha de tindre, seria molt llarg, però s'ha de tindre en compte que és un període en què estem davant d'uns sindicats obrers que han arribat, el que jo diria, en una fase de madures. Tanmateix, entrem en una fase de radicalització importantíssima, una radicalització a la que ajuden molts elements, però a la que no hi és aliena, no ho oblidem,
el gran fet històric que aquest any, que enguany precisament es commemora, la Revolució Soviètica. És un element a tindre en compte per l'inici d'aquesta radicalització. I aquesta radicalització portarà, no obligatòriament, però en el cas de l'obrerisme a l'estat espanyol i d'una manera molt particular a Barcelona, portarà al gran fenomen del pistolerisme, que és un dels grans episodis de confrontació social. No hi puc entrar, només per donar una idea clara de la magnitud d'aquesta conflictivitat social, els hi aporto unes dades que no són meves, són del professor Albert Balcells, que els estudis del qual segueixen sent no solament pioners, sinó que segueixen sent fonamentals avui en dia. Pensin que durant els anys que Puig i Cadafalch presideix la Mancomunitat, a la ciutat de Barcelona es produeixen un total de 531 vagues de gran envergadura. És a dir, és una mobilització en el món del treball importantíssima. I ja fent referència a l'altre fet que els comentava, el del pistolerisme, entre 1916 i 1923 a Barcelona es van produir 345 atemptats. A mi m'agrada insistir en aquestes dades, perquè avui en dia, quan ens trobem davant d'un atemptat, li donem, òbviament, donant-li tot el valor que té, però ens crea tota la inseguretat, incertesa ciutadana que ens creen. Un nombre tan important, jo crec que hem de fer un esforç per intentar situar-nos realment amb el nivell de desestabilització social que això genera. Bé, dit això, a mi el que m'interessava per abordar aquest estudi és dir, molt bé, Puig i Cadafalch està presidint el que indubtablement és la institució catalana més important del moment. Per tant, aquesta institució com aborda, com encara aquesta conflictivitat social que hi ha a Barcelona? És evident que quan estudiem, i tenim diversos estudis molt vàlids sobre els conflictes socials en aquest període, la paraula mancomunitat no apareix, o apareix molt poc. És cert, és una realitat, que la Mancomunitat no té competències en qüestions de política laboral. Però, tot i així, també és una realitat que Mancomunitat i conflictes comparteixen el mateix espai urbà i el mateix espai social. Per tant, és possible que l'incògnita que en general, és possible que la Mancomunitat no tracti aquest tema, no l'abordi? Bé, per una mica per donar resposta a això, he tingut la possibilitat de consultar una part important de l'arxiu de Puig i Cadafalch, que jo crec que porta una mica, aclareix una mica aquest tema. La Mancomunitat, òbviament, no podia estar al marge d'això, per més que no hi tingués competències. És evident, és un fet, i tampoc no hi entraré massa, que tot i no tindre competències, la qüestió social li va interessar. I li va interessar des de l'òptica, fonamentalment, del reformisme social, i per aquesta via va fer les seves aportacions, sobretot al voltant d'una institució com el Museu Social i altres, que totes elles estan molt poc estudiades. Però consultant, treballant la documentació de l'arxiu de Puig i Cadafalch, la que està classificada com activitat política, ens permet arribar a intuir diverses línies o a definir diverses línies i a veure quina era l'actitud de la Mancomunitat i en aquest cas l'actitud del propi president de la Mancomunitat, en tant que era una actuació força personal, davant d'aquests temes. Jo he volgut establir davant d'això tres punts. És a dir, primer, quina és la reacció davant de les vagues, davant del conflicte que es genera. Bé, veurem que abans de 1919 Hi ha poca informació sobre aquest tema. Ara bé, el 1919 ens trobem davant del gran conflicte de la vaga de la Canadenca, un conflicte que comença cap al mes de febrer-març i s'allarga d'una manera o altra i en diverses etapes durant tot l'any. Davant de la vaga de la Canadenca sí que hi ha força informació dintre de l'arxiu Puig i Cadafalch. En quin sentit? És a dir, tornem a fer la pregunta. Puig té alguna possibilitat d'intervindre en el conflicte? La resposta és que no, evidentment no en té. Ara bé, amb ell
el fet que no en tingui és una cosa, diguem, secundària, perquè sí que des de diversos àmbits, tant laborals, ciutadans, inclús individuals de Barcelona, s'interpel·la a Puig i Cadafalch perquè hi intervingui, és a dir, s'interpel·la, perdó, a la màxima institució catalana perquè intervingui en el conflicte. Això porta a tota una sèrie de correspondència, tenim des d'agrupacions sindicals com el CATSI, a grups d'intel·lectuals, grups de persones que han emigrat i que han tingut una certa rellevància en el seu lloc de destí, per exemple, Argentina, i que segueixen la qüestió obrera a Catalunya, formacions polítiques que no estaven excessives, formacions político-socials, més ben dit, que no estaven excessivament allunyades de Puig i Cadafalch, com la Unió Catalanista, que li demanen que intervingui, li demanen que la representació màxima de Catalunya s'expressi. Això porta al propi Puig i Cadafalch a relacionar-se o interpel·lar amb dirigents de la fàbrica de la Canadenca. I, òbviament, els dirigents de la fàbrica li diuen perdoni, però vostè aquí no hi té res a fer. A vostè no li toca intervindre en això. Tot i així, val a dir que apareixen iniciatives importants de sectors propers a la mancomunitat, de sectors, sobretot, d'intel·lectuals, que aposten pel que ara podríem anomenar una tercera via. És a dir, no tenim competències, no hi podem intervindre, però, en canvi, sí que la mancomunitat, amb els mitjans que té, ha d'elaborar teories sobre això, és a dir, ha d'intervindre en el conflicte obrer. I li plantegen la necessitat de celebrar una conferència del treball. En definitiva, les propostes que es generen són propostes de mediació, és a dir, és la mancomunitat la que ha de poder intervindre com a mediadora entre patronals, sindicats i governs. Parla sempre de polítiques molt moderades i una mica a tres bandes. Curiosament, quan ha passat el fort del conflicte de la Canadenca i en un període breu en què la situació està una mica més calmada, el nou governador civil de Barcelona és el que es dirigirà a Puig i Cadafalch i els llegeixo només dues ratlles. Només que diu, les dificultats de la situació presente aconsejan que me ilustre con el Consejo de las Personalidades y de los Representantes de las Fuerzas Vivas de Barcelona y que se fortalezca con su concurso la acción de las autoridades. És a dir, és el propi governador civil, aquest nou d'un tarannà molt diferent al que hi havia abans i el que vindrà després, el que seguirà al cap de pocs mesos, que acudeixen a la mancomunitat perquè d'alguna manera els il·lustri sobre la situació a Barcelona. Segon punt que volia tractar, de manera molt ràpida, el tema dels sindicats. Quina és la relació de Puig i Cadafalch amb els sindicats? Igual que la relació de Puig i Cadafalch amb els sindicats és una relació molt minsa. En principi, per ideologia, per propi espai social, Puig i Cadafalch està realment allunyat del gruix del sindicalisme barceloní en aquell moment. I el gruix del sindicalisme en aquell moment és, sens dubte, anarcosindicalista. Tot i així, sí que hi ha algun reconeixement per part de l'anarcosindicalisme, afegiria del sector més moderat de l'anarcosindicalisme, algun reconeixement de que el president de la Mancomunitat sí que pot tindre algun paper. Els llegeixo també quatre ratlles que a priori poden semblar irrellevants, no hi ha res que digui res de l'altre món, però sí que reconeixen aquest paper. Hi ha una nota de Puig i Cadafalch dirigida a Cambó, i una nota que li envia dies abans de les eleccions legislatives del mes de juny del 1919. I l'altra vegada estem parlant, torno en ple conflicte de la Canadenca, i la nota li diu, amic Cambó, els sindicalistes, fa referència als anarcosindicalistes, per camí indirecte han demanat tres entrades per a la conferència, es refereix a una conferència que ha de fer Cambó, a fi de sentir-vos i poder orientar els seus caps, un d'ells sortirà per dir-ho al noi del sucre. L'altre anirà a comunicar un pestanya que està a la presó. Ara per ara vacilen en votar en blanc o votar els socialistes i volen sentir-vos abans de decidir. El que sembla ja circular per tot arreu és que no votaran a l'ERRU. En tot cas, es reconeix aquest paper, que pot tindre Puig i Cadafalch, o almenys la institució, i m'ha semblat interessant ressenyar-los. A partir d'aquí, amb la documentació que es troba, ens podem preguntar, hi ha una empatia dels dirigents de la Mancomunitat
aquest sindicalisme? Home, no, la veritat és que no l'hi trobem. En canvi, el que sí m'ha semblat interessant és que resulta que al llarg de tot el període les pressions són nombrosíssimes, igual que amb el punt que feia referència abans, tant des de l'Ajuntament, des de cambres, des d'agrupacions sindicals, sobretot del CATSI, d'una manera molt intensa, es comuniquen amb Puig i Cadafalch perquè intervingui en la qüestió sindical. És a dir, perquè hi ha d'haver algun entendre quina és la situació complicadíssima que s'està vivint a Barcelona. Aquí jo crec que es poden establir una mica dues línies, sempre intentant-ho fer de manera ràpida. Per un costat, una postura molt d'acord amb la pròpia Lliga Regionalista, el partit de Cambó, perdó, el partit de Puig i Cadafalch, i amb la pròpia postura de Puig i Cadafalch. Davant d'aquestes insistències en què reconegui, no, hi ha una cosa curiosa també, que és Puig i Cadafalch respon a un escrit que li fa un advocat proper al sindicalisme, o almenys simpatitzant amb el sindicalisme, i la carta no els introduirà res, diu el que formalment ha de dir, però sí la resposta de Puig i Cadafalch. Després, Puig i Cadafalch, en la resposta que li envia, fa referència a un folletó molt conegut a l'època. El folletó es titulava Bolxevisme, anarquisme, comunisme guió sindicalisme. I aquest títol és el que Puig i Cadafalch utilitza per la resposta i afegeix a Bolxevisme, anarquisme, comunisme, sindicalisme, diu, i justícia, i abnegació, i sacrifici. Ens entrem en una altra via d'aquesta manera d'entendre, una manera molt més, diguem, d'acord amb la moral cristiana, d'entendre el sindicalisme. També té insistències molt més radicals, com és la que li fan per part dels republicans. Aquí trobarem, per exemple, el diputat Joan Casanova, del Partit Republicà Radical, que, fent-se portaveu, que serà conseller de la Mancomunitat molt aviat, diu, els diputats que signen, diu, proposem a l'Assemblea de la Comunitat que adopti el següent acord. L'Assemblea de la Mancomunitat reclama restablir les garanties constitucionals, exigeix el respecte a la ciutadania i el ple reconeixement de les organitzacions obreres a fi que totes puguin desenvolupar llur fi segons les normes fonamentals jurídiques que exclueixen interpretacions capritxoses de la legalitat vigent que de la legalitat vigent poden fer els funcionaris del poder públic. Terminologia que tampoc els hi queda massa llunyana del que estem comentant aquests dies. Aquestes paraules de Joan Casanova i amb les paraules que ell utilitza de garanties constitucionals, reconeixement d'organitzacions, em porten a introduir-los molt brevament, perquè aquí el Giovanni que tenim està fent fora, un tercer punt que volia introduir. Molt interessant també en relació a això. I és ja l'estricte tema de la violència social. És a dir, quan parlem de violència social, què anem? Anem amb el pistolerisme, anem amb aquest període que hi ha hagut els enfrontaments entre els pistolers del sindicat lliure, pagat fonamentalment per la patronal, i els pistolers del sindicat únic lligats a la CNT. Guerra entre sindicats. Puig i Cadafalch té interès en aquest tema i trobem que hi ha el 1919, demana a una companyia de detectius si li poden fer un informe sobre la qüestió social a Barcelona. Esclar, la companyia de detectius li diu, home, és complicat. És complicat perquè bueno, és una petició inusual. No et demana una companyia de detectius, demana això. I, bueno, i al final el resultat tot dependrà del que vostè pugui pagar. No? Acaben dient així, clar, suposo que és una investigació llarga. Tot i que no, jo sospito que realment li acaben fent alguna d'aquestes fenyes perquè acaba tenint informes molt interessants sobre aquesta qüestió. Fonamentalment, suposo que, i aquí feia l'ocupació, en funció del que he trobat, perquè aquesta carta de la companyia d'assegurances és del 1919 i en canvi els informes són més tardants, són del 1923 i fan referència fonamentalment al període en el que la CNT ja ha estat legalitzada, ha tornat a estar legalitzada i el sindicat lliure es queda una mica descol·locat i inicia una etapa de gran virulència.
Aquí Puig i Cadafalch té molt interès en entendre la dinàmica de funcionament del sindicat lliure. I els informes són interessants perquè ens il·lustren d'una manera molt clara sobre quina va ser la dinàmica, sobre el canvi de correlació de forces o el traspàs de forces que es va produir de persones d'un sindicat amb un altre, òbviament dels enfrontaments, però sobretot entra amb un relat sobre l'última etapa del sindicat lliure que acaba sent una mica inclús novel·lesca. En què ens trobem? Ens trobem, i amb això acabaré, ens trobarem amb una patronal que financia un sindicat lliure, que òbviament també en la seva última etapa es va, a partir del moment en què la situació es normalitza més, es radicalitza més, un sindicat lliure que organitza, i sobretot un president del sindicat lliure que organitza les seves pròpies bandes de pistolers, i a partir entrem en una història de delacions perquè el propi sindicat lliure actua contra algun dels seus membres perquè són delators, agafin-se, de les empreses que financien el propi sindicat lliure. Però en tot cas, són delators de l'empresa sense passar pel sindicat. Per la qual cosa, a Sales el descol·loca una mica. Considera que els seus homes informen abans a les empreses que formen part del col·lectiu que el paga de les coses abans d'informar-lo a ell. Sé que és una mica recaragolat, però això porta a terme diversos endals. Per exemple, un del que a mi m'ha semblat més, tots òbviament tots són salvatges, però un atemptat que es porta a terme contra un destacat anarquista, per sort no va morir, Tomàs Herreros, i l'argument que dona, des del meu punt de vista, és un dels més miserables. Diu, quan a finals de la setmana el grup de pistolers van anar a cobrar Sales, el que s'acabava pagant la setmanada, ell va dir que si no els hi pagava, que no els hi pagava perquè no havien fet res, o li portaven feina feta o no cobraven, amb la qual van anar i d'interpretacions d'aquest tipus n'acabem trobant bastantes. En realitat, òbviament, les informacions que donen sobre Sales són tremendes, i al final les recomanacions que li fan a Puig i Cadafalch amb tots aquests informes diu, miri, això només ho poden acabar d'una manera, una manera sobre la qual ell evidentment no hi té poca capacitat d'actuació. Diu, han d'expulsar del Somatent, que era un dels espais que proveïa de pistolers, a tots aquests personatges, sobretot desarmant-los, i els llegeixo, diu, perquè avui en dia el lliure que diu no responde a l'objeto para el que fue creado y en vez de restringir la violenta actuación del sindicato único no hace más que seguir sus mismos pasos y hasta por su exiguo número acrecentar la violencia de su actuación. Òbviament aquí hi ha una afegida, una càrrega ideològica amb aquesta afirmació que en aquest temps no tinc temps de desenvolupar ni de rebatre. I amb això acabo. La doctora Pate Cabré i Massot, que ens presentarà avui una part dels seus resultats de la seva tesi doctoral, llegida fa poc en Història del Periodisme, que se centra precisament en Puig i Cadafalch, periodista. Gràcies. Doncs aquesta d'aquí, oi? Sí. Va. Doncs moltíssimes gràcies a l'organització per haver-me convidat. Jo també, com han fet els doctors, el Xavier Roger i el Xavier Barral, també vull tenir un sentit record al Cuixart i als Sánchez, que estan a Madrid, sobretot perquè sempre ens parlen d'aquest poble alegre, unit i combatiu. A l'època de Puig i Cadafalch no era gaire alegre ni era gaire unit. Hem vist tantes fragmentacions, vostè, el doctor Sánchez ha parlat de tantes fragmentacions i el doctor Balló també, però combatiu sí que ho era. I una de les característiques de la prosa de Puig i Cadafalch és que era molt combativa, i ara en posarem alguns exemples. Gràcies, Giovanni. Llavors, com deia Giovanni, aquest és un resum d'un dels aspectes de la meva tesi, amb la qual vaig tenir la sort de tenir la Mireia Freixa al tribunal, i encara que no estigui aquí, també vull tenir un record in memoriam per la Montserrat Blanc, que va ser la que em va esperonar fins que va aconseguir que fes aquesta tesi, que va començar a l'altre any Puig i Cadafalch, el 2001, i no ha pogut veure la llum fins ara recentment. No? Llavors, per què? Perquè un Puig i Cadafalch periodista, poso una primera diapositiva, oi, i això com que ho dic? Ui,
Vale. Es veu bé, no? Doncs per què? Per què Puig i Cadafalch periodista? Doncs perquè, precisament acabo de parlar de la Montserrat Blanc, que havia sigut secretària de Puig i Cadafalch quan era molt jove, i en ocasió del primer any Puig i Cadafalch, quan jo estava fent la guia de l'any Puig i Cadafalch d'aquella època, m'esperonava molt perquè em deia que hi havia aquest buit, i el ser jo periodista doncs em deia, és que ho has de fer, perquè ara que estàs posada en el món Puig i Cadafalch, i em va bruixar fins que ho va aconseguir, i en aquell moment vaig tenir molt de recolzament del David Ferrer, que estava a l'arxiu del Col·legi d'Arquitectes, i que em va brindar, vostè ja sap de què li parlo, no? Em va brindar la consulta amb moltes carpetes que tenien allà a l'arxiu de reculls de premsa que havien fet en èpoques encara del franquisme, quan volien fer un estudi del Puig i Cadafalch polític, que per motius polítics precisament no es va poder fer, no? Llavors aquest estudi del Puig i Cadafalch periodista en certa manera vol arrodonir aquest perfil de les tres dedicacions clàssiques, polític, arquitecte i història de l'art, que jo sempre complemento i dic que en són sis, després ho veurem una altra diapositiva, i precisament l'escriptor, el comunicador i el periodista és el primer Puig i Cadafalch que flora. Avui us he posat aquí, va ser primer escriptor als 15 anys, que és quan comença a publicar poesies amb aquesta revista tan tradicional i tan carlina que fan a Mataró els escolapis, que es diu el Semanario de Mataró, i ho fa als 15 anys. El primer article d'opinió, en canvi, no el publica fins als 21. En canvi, polític no és un polític fins que no entra com a regidor a l'Ajuntament de Barcelona a l'any 1901, que és quan té 34 anys, i tampoc és arquitecte oficialment, no? Fins que no comença a treballar d'arquitecte municipal a Mataró, que és quan en té 25, que és el mateix any que es casa, i tampoc comença sent historiador de l'art perquè fins als 18 anys no és quan publica amb el seu professor, amb el Domènec i Montaner, aquell famós llibre d'història de l'art, que llavors ell té 18 anys. O sigui que primer les seves dedicacions professionals i aquestes tres clàssiques, polític, arquitecte i historiador de l'art, comença abans que res escrivint, que és la seva dèria que l'acompanyarà tota la vida. I aquí l'he posat amb una foto escrivint, que la Mireia em diu que està dibuixant, però jo li dic que tenim aquesta mini disputa. I he posat una mica de la bibliografia que comença a l'any 83 amb aquestes poesies que publica el Semanari de Mataró i publica diferents escrits, l'estudi físico sobre la natació, que també és una cosa que, com de matemàtiques i de física, també fa aquests primers anys d'adolescència, i fins que l'any 21 publica el seu primer article d'opinió reclamant infraestructures culturals per Mataró, precisament. No? Aquí he posat una mica de bibliografia per il·lustrar aquesta primera dedicació. O sigui, tinc que dirigir-lo cap aquí. Potser cap darrere? Ah, mira. O sigui, cap a tu. Vale, cap a tu. Val. Llavors, aquí tenim aquest setmanari de la Veu de Catalunya, l'any 92, un any després que es fundés, no? Que és aquesta primera fase de la Veu de Catalunya abans de que es converteixi en diari, el 99. I aquí és quan, dintre de la Rodona Grossa, Puig i Cadafalch, que era col·laborador en premsa, perquè després de col·laborar amb el Semanari de Mataró va començar a col·laborar amb altres mitjans i quan es va traslladar a Barcelona va començar a treballar amb mitjans de Barcelona, feia de col·laborador. I en la Rodona Grossa tenim una col·laboració que en fa una crítica de l'Església de la Concepció com a arquitecte, com a historiador de l'art, perquè en aquesta època Puig ja ha fet un munt de conferències i ja s'està prodigant en aquest àmbit, no? I a l'Òbol, a Paisat, he posat una mini ressenya on diu que el nostre col·laborador, Josep Puig i Cadafalch, ha sigut nomenat arquitecte municipal de Mataró. O sigui, aquí és quan Puig i Cadafalch té 25 anys, però abans ja és conegut com a periodista i com a escriptor quan té la plaça d'arquitecte municipal. Sí, val. Llavors, aquí tinc una pàgina de la Veu de Catalunya on fa una reproducció d'un article del Globo, un diari de Madrid, on hi ha un periodista que es diu Antonio Salvador, que parla de Puig i Cadafalch, que ha anat a Madrid a fer aquella cèlebre demostració que va fer de com es feia la Volta Catalana enmig d'un grup d'espectadors, i va portar uns paletes que ho van fer in situ amb tots els materials que toquen i que els va deixar molt bocabadats, no? Amb els pèndols, els fils i tota la cosa de fer la Volta Catalana allà al mig. I llavors aquí fa
molta gràcia perquè aquest periodista diu és també un dels periodistes de pluma més brillante entre els redactors de la Veu de Catalunya, en donde sirve con ardor a sus ideales políticos, siendo en resumen un ciudadano completo, siempre en constante cumplimiento con sus deberes, hasta el noble orgullo de haber nacido catalán, que le ha arrostrado a determinada filiación política, es una nota simpática del carácter de Cadafalch, que completa su personalidad original de artista a la moderna. O sigui que quan ell se'n va fer aquestes demostracions ja el tenen com un periodista de pluma brillante, no? Val. I per això abans comentava que aquestes típiques dedicacions de Puig i Cadafalch, del polític, arquitecte i historiador de l'art, sempre m'agrada complementar-ho amb l'arqueòleg i restaurador, perquè no va junt amb l'arquitecte i urbanista, són coses diferents, amb el gestor cultural, fundador de tantes infraestructures com aquesta casa on estem avui, no? Com tants altres institucions que va fundar, i finalment la de periodista i comunicador. Ai. Val. Llavors, la meva tesi en el que va consistir bàsicament va ser en recopilar els escrits de Puig i Cadafalch. Em vaig recopilar, en el moment en què vaig tancar la tesi, 589, ara ja n'he trobat més, o sigui que les xifres ja han augmentat, però no puc tornar a obrir les dades i tornar a obrir els gràfics i tornar a obrir tot fins que no faci la publicació definitiva de la tesi sobre paper. I d'aquests 589 escrits, 120 són articles d'opinió, que són els que bàsicament analitzo a la meva recerca. Tot aquest material està publicat en 58 capçaleres diferents de premsa, premsa local, premsa catalana, però també molta premsa estrangera, i en 44 editorials, perquè també hi ha una part molt important de llibres. Val. Aquí faig una mica d'anàlisi de com ha anat augmentant la recerca de les bibliografies de Puig i Cadafalch. Parlo de la del 1947 que van fer la Montserrat Martí i la Rosa Leveroni en ocasió d'aquelles miscel·lànies que ara heu anunciat abans que l'Institut està publicant la segona part, no? Després hi ha la del 2003 que va fer el doctor Barral, que és aquell llibre tan gruixut que té la bibliografia inclosa, que va ser un gran pas endavant, no? es va treure també en ocasió de l'any Puig i Cadafalch 2001, va sortir el 2003, i llavors aquesta és la que vaig fer jo l'any 2012, que està tancada aquí, malgrat que tinc que obrir-la amb aquests altres articles que he trobat després, que representa un 146% respecte a la de Barral i un 270% respecte a l'antiga de les dues bibliotecàries de l'Institut d'Estudis Catalans. Llavors, en l'ínterim que la meva tesi no està en paper i no es podia consultar, vaig publicar a la meva web, en aquest apartat de la dreta, on es diu la tesi doctoral, vaig publicar separades, perquè per facilitar la consulta, la bibliografia de Puig i Cadafalch ordenada o per dates o per temes, política, arqueologia, història de l'art, etc., dates, temes i capçaleres, tots els articles de la Veu de Catalunya, tots els del Setmanari Mataró, etc. I un apartat amb els resums, les sinopsis dels articles, que és l'apartat que està a l'esquerra. De fet, ara ja no caldria que posés la ressenya de la tesi per anar-hi, perquè ara ja, com que és molt consultat, vas al Google i poses bibliografia completa, puf, i et surten els PDFs directament. La qual cosa, en part, em fa mal cada vegada que provo, perquè penso, ai, no estan actualitzades, no? Però bé, bueno, tot arribarà. Ara ja, perquè hem fet aquesta visió de context de... Quants minuts em queden, Joani? Set, mare de Déu. Doncs ara fem una gran pinzellada per mirar una mica com és la prosa de Puig i Cadafalch, com són els articles d'opinió. Havia fet un recorregut pel context històric, que me'l saltaré, però sí que no vull deixar de parlar de Jaume Balmes, perquè Jaume Balmes, que he posat aquí com a part de la periodística doctrinal, com a germen del periodisme català, no només té importància aquí en el moment del context històric, sinó també dintre de la vida i l'obra de Puig i Cadafalch, perquè és aquest nucli dur del catalanisme biguetà el qui marca Puig i Cadafalch per tota la vida. I és Balmes, i són el canonge Cullell, i són i mossèn Godiol, i són el bisbe Torres i Bages, aquest nucli dur que estan tots enterrats a la catedral de Vic, tots junts, al claustre, no? Bueno, menys el Torres i Bages, que està a la capella de Montserrat,
És aquest nucli dur que marca els monuments que els hi dedica el Puig i Cadafalch, els articles que els escriu, la filosofia d'ell, aquest catalanisme tradicional d'aquest nucli dur en el qual Puig i Cadafalch entra quan es casa amb la seva esposa, no? Que esteu la família tots posats en aquest nucli que és el que influeix tant Puig i Cadafalch. I dins del context periodístic el situaria a la segona generació de periodistes polítics catalans. La primera seria la de Baralt i Almirall, la segona seria aquesta de Prat de la Riba, Puig, Maragall, Pere Coromines, que estem a la sala del Pere Coromines, i la tercera seria aquesta de Rovira i Virgili, Carla Rahola i Josep Pijoan. Va, què escrivia? Bàsicament Puig i Cadafalch escrivia discursos. Escrivia discursos perquè tots els discursos que feia tots es reproduïen, sigui a la Veu de Catalunya, sigui a les publicacions de l'Institut d'Estudis Catalans, però bàsicament escrivia discursos, un 80% del que escrivia. I eren de tema polític, com no podia ser d'altra manera. No? Però també tenia, veiem a les ratlles, també tenia molts articles. Tota la part verda del formatget són els discursos i després la part més lila, més gruixuda, són els articles d'opinió, que és el que a mi m'ha interessat per fer la recerca. I en quina època? Quan? Doncs tenim uns moments molt clars, són la ratlla més alta, la més vertical, que és l'any 36, direm, 5 minuts, que és l'any 36, que és quan publica més que res a l'Institut d'Estudis Catalans. És quan ell ja té 70 anys, està ja retirat de la vida política i en l'Institut d'Estudis Catalans i en les publicacions troba el confort necessari per poder fer aquesta disparada sèrie de publicacions que arriba fins a 43. Després, a l'època de la República, l'any 31, té un moment també de repòs de l'activitat política i, si ens anem més endarrere, els dos pics més forts són a l'any 6 de la Solidaritat Catalana i a l'any 7 de la Fundació de l'Institut d'Estudis Catalans, que és quan suposo que devia tenir tota una estructura de secretaris, caps de premsa, etc., que li facilitaven molt el tema, i ens anem més endarrere, també té un pic a l'any de publicació de la Veu de Catalunya, el 99. Aquests articles d'opinió també dominen els de tema polític, com no podria ser d'altra manera, i els de gestió cultural. D'arquitectura i d'arqueologia pràcticament no fa article d'opinió perquè tot el que fa és assaig. Assaig i ho publica a totes aquestes entitats estrangeres de les quals és corresponent i sobretot aquí a l'IEC. Com són aquests articles? Són combatius, com deia abans, són abrandats, són molt agressius i estan organitzats per campanyes. Tenen una gran recepció perquè la gent els hi fa molt de cas i aconsegueix canviar moltes coses. És un estil molt personal, quan tu veus un text ja l'identifiques ràpid perquè sempre parla de les mateixes coses amb el mateix tipus d'adjectius i a més han resistit el pas del temps. O sigui, avui es podrien aplicar tot el que aquests paral·lelismes que heu estat fent amb l'actualitat, doncs els articles també. Parlava d'un personatge polític del Silvela, doncs avui seria el Rajoy. O sigui, que tot es podria aplicar als empresonaments polítics Cuixart i Sánchez. Doncs ell va fer articles defensant en Prat de la Riba a l'any 97, defensant en Folch i Torres quan el destitueixen a l'any 30 i defensant a la memòria dels Rius i Taulet a l'any 10. O sigui, que també són articles que es podrien aplicar al Cuixart i al Sánchez avui mateix. Misogínia. Són uns articles dels quals es desprèn que tampoc té cap atenció als temes del feminisme en aquella època, malgrat la seva sogra era la Dolors Montserrat, i malgrat tenia una filla i una dona que mai es van dedicar a res, i tenia un mal caràcter. Això es veu molt, eren agressius, domina sempre en aquest mal caràcter el que se n'ha parlat moltíssim, heu parlat abans d'Eugeni d'Ors, doncs domina aquest to negatiu, corrosiu, inflexible, que és el que es va recalcar molt a les jornades del Puig i Cadafalch del juny. No? Una altra característica és que els articles de Puig i Cadafalch generalment n'hi ha de molt bons que són molt desconeguts perquè sempre se citen els mateixos i sempre se citen les mateixes frases, en canvi n'hi ha de boníssims que estan arraconats i ningú en parla mai i són molt difícils de llegir. Estan mal transcrits, aquelles tipologies de la Veu de Catalunya que es mouen les lletres i que fa mal als ulls, de vegades falten paraules, la sintaxi és molt enrevessada, no, tot el rato fa subordinades i són molt difícils de llegir. Quins conceptes clau fa servir? Perquè ell parla com encriptat, com amb codis, no? Llavors, quan parla de la levita, què és la levita? Doncs per ell la levita és un fals aparador que pot amagar un anarquista o un cortesà. Per exemple, té un títol molt conegut que són els anarquistes de levita, no?
i si no saps de què és, no ho has vist unes quantes vegades, no t'enteres de què va el tema. Els bàrbares que els fan a dojo són els immigrants ignorants, despreciatius, o sigui, no els integrats, que es porten bé, que s'adapten, que enriqueixen, sinó els bàrbares despreciatius, que no es volen integrar, que maleeixen, els larruxistes, etc. No? Els cortesans són els hipòcrites, i això també ho fan a dojo, i el Quixot també el fan a dojo. El Quixot per ell és un polític que està sonat i que per ell és el reflexe de la castellanofília, aquesta literària de l'honor, que per ell no té cap sentit, i se n'en riu directament, els hi diu Quixots als parlamentaris madrileny, quan els hi diu conillets, també els conillets del Parlament de Madrid també els fan a dojo. La quincalla és la mediocritat, tota l'estona també la treu. Els administratius, que per ells són nefastos, són com robots, no serveixen de res, ho obstaculitzen tot. I, per exemple, el fabricantisme, que per ell és la fi de la tradició, de la cultura, de les coses ben fetes, és horrorós. Organitza els seus temes per campanyes, i amb això és molt savi, o sigui, ell feia a la seva època el que avui en dia es diria periodisme de gabinets de premsa o periodisme de fonts, i organitza molt bé, un mateix article l'envia a tots els diaris que el poden publicar, igual que després l'Institut d'Estudis Catalans també un mateix article el tradueix a totes les llengües que poden tenir una bona recepció, i llavors he posat per acabar ja, així et quedes tranquil, uns quants exemples. Per exemple, aquest que és molt famós perquè La Vanguardia el posa, tot i ser un diari conservador, el posa a la portada, perquè és la primera vegada que es fa un article en una conferència en català a l'Ateneu, i com que la campanya per poder parlar en català a l'Ateneu els hi ha costat sang i suor i llàgrimes, doncs li dediquen una portada reproduint el seu discurs a l'Ateneu. L'altre que m'encanta és el Baedeker d'Andato, el Baedeker era la guia, la Lonely Planet de l'època, i l'organitza el primer ministre espanyol un recorregut pels llocs de Barcelona que estan deixats de la mà de Déu de Madrid, i li fa tot un itinerari de visitar això, allò que avui en dia també es podria fer. Aquest és el que esmentava abans de la memòria del Rius i Taulet quan està bafada, o sigui que se n'enriuen, que a l'Ajuntament. He posat l'original que vaig trobar a l'Arxiu Nacional perquè és molt bonic veure en quins arabescos escriu el Puig i Cadafal, i també que recicla paper. Aquest és un paper d'un hotel i fa com el contracte del Messi amb un tovalló, doncs el Puig i Cadafal que ho fa tot així, molt per estalviar, molt a la catalana. I aquí se n'enriu d'un regidor que es diu Vinaixa, un valencià, que també li diu un bàrbara, que vol retallar-li la pensió a la viuda del Rius i Taulet. I diu, el Rius i Taulet, el constructor de la Barcelona moderna, i aquest bàrbara que li vol tallar la pensió, on anem, no? Un que és molt divertit, que està a la portada de La Veu, que és quan li censuren aquell Sant Jordi de la Casa de les Punxes, i aquest que va tenir una gran recepció perquè quan va criticar la destrucció de la part antiga que volia fer l'arquitecte Nebot darrere la catedral, va tenir tanta repercussió i tanta recepció que van cancel·lar el pla. No? I aquest l'he posat tal com el va publicar el Josep Maria Casasús, el diari Ara, amb aquesta secció que té, que es diu Abans d'Ara, perquè em va demanar, digue'm quin article creus que va tenir més recepció, li vaig dir aquest, i llavors li va dedicar aquesta secció precisament per il·lustrar com un article del Puig i Cadafalch. Ja estic. Ja sé que estàs patint molt, però ja està, ja no cal que pateixis més. I llavors he acabat amb aquesta frase, perquè com abans parlàveu de l'internacionalisme, que el doctor Balcells ha dedicat una bona estona a l'internacionalisme de Puig i Cadafalch, he posat una frase que resumeix aquest internacionalisme de Puig i l'uneix amb el tema de la meva xerrada, que és el periodisme i la comunicació. Coneixi i ser coneguts, veus aquí una tasca a fer. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Has mantingut el temps perfectament. Felicitats perquè has mantingut el temps. Ara és el torn de Rocío Navarro, que també ens acompanya avui amb el resultat de la seva tesi doctoral, que va llegir precisament fa una setmana sobre la figura de Lluís Nicolau d'Olwer, i la seva ponència serà precisament les relacions de Josep Puig Cadafalch i Lluís Nicolau d'Olwer. Gràcies, Giovanni. Bé, bona tarda a tothom. A veure, que
En el decurs de la investigació de la meva tesi doctoral sobre la figura de Lluís Nicolau d'Olwer, vaig veure les importants relacions que tenia aquest personatge amb tot un seguit de coetanis de la seva època, que o bé per afinitats ideològiques, polítiques o per coincidències en labors culturals, doncs van tenir més o menys incidència en la seva trajectòria. És el cas de Puig i Cadafalch, que tot i que van coincidir sovint per aquestes idees polítiques i per projectes culturals, la seva relació va tenir molts alts i baixos al llarg de la vida. A més, ens trobem també que la relació epistolar que van mantenir doncs, és bastant efímera. No sempre trobem resposta a les moltes coses que es demanaven per carta i ens han quedat alguns espais en blanc, però tot i això ens ha permès copsar quina mena de relació tenien tots dos. En relació al que comentava la Tate Cabré, del tarannà, de la força enèrgica del caràcter de Puig i Cadafalch, vull contraposar evidentment la figura de Lluís Nicolau d'Olwer, que és una persona molt més ponderada, una persona molt estoica, molt més encalmada, i que en determinats moments que es van enfrontar i que es van haver de fer retrets per divergències d'idees, doncs Nicolau d'Olwer sempre va intentar encalmar els ànims en la mesura dels possibles. Evidentment, partim d'una diferència d'edat. Quan Lluís Nicolau d'Olwer neix, Lluís Puig i Cadafalch en té 21 anys, però això no va treure el fet de que quan es van trobar a la Mancomunitat, doncs van trobar aquest espai per poder col·laborar i fer tota una tasca cultural molt important. M'agradaria posar de relleu, sobretot en aquesta ponència, aquests espais on sempre van haver aquestes divergències entre tots dos personatges. Per exemple, prèviament, perdoneu-me, vull fer esment al moment en què la joventut de la Lliga, de la qual Lluís Nicolau d'Olwer formava part, es va escindir el 1922. Aquesta joventut lligaire va trobar un fort recolzament en Puig i Cadafalch i que Francesc Cambó doncs, no veia amb bons ulls i evidentment li va retreure molt a Puig i Cadafalch que ho recolzés i a més els hi va dir és que tu els estàs empaitant a que se'n vagin de la Lliga. I d'alguna manera doncs, els joves lligaires van trobar un interlocutor amb Puig i Cadafalch amb aquesta escissió que va transformar-se en Acció Catalana. Malgrat aquesta bona sintonia, en l'any següent, el 1923, quan es van celebrar les eleccions provincials, on la Lliga ja va sortir malparada, Nicolau d'Olwer va criticar moltíssim la decisió de Puig i Cadafalch d'incloure un dinàstic al Consell Permanent de la Comunitat en comptes de formar un govern de coalició d'un marcat perfil catalanista, que és el que esperaven doncs, els joves d'Acció Catalana. De tota manera, tampoc aquest és l'únic episodi que ens trobem en què existeixen aquestes divergències entre tots dos. Sense anar més lluny, abans d'aquest episodi de les eleccions del 23, ens trobem a l'afer Xènius, en què Lluís Nicolau d'Olwer, juntament amb Corominas, van ser els dos únics que van recolzar a Eugeni d'Ors i davant de la intransigència de Puig i Cadafalch i davant de la situació cada vegada més puxada de to, la cordial relació que tenien i que mantenien li va donar peu a Lluís Nicolau d'Olwer d'adreçar-li unes paraules al president de la Mancomunitat per intentar fer-lo enraonar, que retrocedís, que es repensés una mica la decisió que havia pres. I llegeixo literalment d'una carta que he trobat a l'Arxiu Nacional de Catalunya on Lluís Nicolau d'Olwer li diu, entre altres coses, l'alta estimació personal, política i científica que sento per vos m'obliguen a un mot serè. En nom de Catalunya no anem més enllà. La dimissió d'Ors funcionari sigui deslligada en tot de la personalitat d'Ors acadèmic, catedràtic i glossador.
Per tant, d'alguna manera, malgrat aquest tarannà enèrgic, l'amistat que tenien, Lluís Nicolau d'Olwer doncs, sempre va intentar calmar la situació. Una mica en relació amb la coincidència d'idees polítiques, malgrat les divergències que poguessin tenir, és que coincidien amb una cosa que era que tots dos pensaven que en aquell context de la mancomunitat en què calia fer apostes arriscades en política, tots dos creien que ja no es podia esperar res més del govern espanyol i que tots els esforços de renovació de la vella política ja havien fracassat i que, per tant, s'havia de fer un salt endavant. I tots dos, en aquest sentit, coincidien. Bé, un altre dels aspectes en aquesta relació de retret, si es pot dir d'alguna manera, malgrat sempre la bona relació que mantenien, sempre des de l'educació i del respecte que sentia Nicolau d'Olwer per la figura de Puig i Cadafalch, no va treure que es retreguessin coses. En aquest sentit, quan Puig i Cadafalch va donar suport inicial a la dictadura de Primo de Rivera, és conegut que a través de Nicolau d'Olwer i els joves d'Acció Catalana li van adreçar una carta al president de la Mancomunitat en la qual doncs li demostraven la seva decepció per aquesta decisió. Deia, no esperàvem pas de vos, senyor president, una actitud de poruc consentiment als greuges inferits contra la nostra Catalunya. Puig i Cadafalch es va disgustar moltíssim per aquesta carta, es va encendre, però va saber mantenir-se, no va entrar en la dinàmica d'un debat dialèctic perquè no era el moment de fer-ho, va optar per callar, sempre amb el consentiment que el que menys necessitava Catalunya en aquells moments doncs era una picabaralla i creia que com a president de la Mancomunitat havia actuat en sentit del deure, per bé que de forma personal a poc a poc es va anar decebent de com van les coses i com ja sabem finalment va acabar per marxar a l'exili. Un altre dels moments en què podem destacar aquesta disconformitat o aquests retrets que es van fer l'un a l'altre ja va ser, per exemple, quan estem a l'exili després de la Guerra Civil, que Puig i Cadafalch doncs, va aprofitar per assenyalar a Nicolau d'Olwer com un dels causants, no un dels causants, però sí que el fet d'haver votat i haver donat suport a la Constitució de 1931 considerava Puig i Cadafalch que era aquest text del qual provenien tots els mals que estaven patint en aquells moments per la Guerra Civil. I per tant és una acusació que li fa directament Puig i Cadafalch a Lluís Nicolau d'Olwer, a més perquè tampoc li agradava que tingués o que hagués tingut tan bona sintonia amb Manuel Azaña. I aleshores, doncs, malgrat tots aquests retrets que es van fer al llarg de la vida, la seva relació va continuar al llarg dels anys i ja passat aquesta època de retrets d'altra banda lògica en un context d'exili, amb els anys van reprendre el contacte epistolar perquè Lluís Nicolau d'Olwer estava ja a Mèxic, Puig i Cadafalch estava intentant revifar l'Institut d'Estudis Catalans, com ja sabeu, i a través d'aquesta breu correspondència hem pogut veure com s'explicaven les coses que feien l'un a l'altre respecte de la cultura. Sí que vull posar de relleu el fet de que a la seva forma i la seva manera Lluís Nicolau d'Olwer des de la distància va ajudar en molt a l'Institut d'Estudis Catalans a posar-se al dia en el pagament de les quotes a la Unió Acadèmica Internacional, que era una institució que ell havia representat durant molts anys de l'Institut d'Estudis Catalans, havia estat sempre molt de contacte amb tots els acadèmics d'aquesta institució i des de l'exili mexicà, Lluís Nicolau d'Olwer estava completament al corrent de tot el que passava aquí a Barcelona, perquè tant l'Aramón com el Puig i Cadafalch li anaven explicant totes les coses que esdevenien a la institució i, evidentment, la responsabilitat de Lluís Nicolau va ser recaptar diners entre tots els exiliats per posar al dia
a l'Institut d'Estudis Catalans respecte d'aquesta institució internacional, perquè era molt important i ha estat molt important per l'Institut d'Estudis Catalans aquesta connexió amb la Unió Acadèmica Internacional. I això li portaria durant uns quants anys de l'exili dur a terme tota aquesta tasca de recaptació de diners. De temps? Perfecte. Perfecte. Doncs bé, només això, posar de relleu que tots dos compartien, escoltant a la Tate, em venien flaixos de coses que compartien, la tasca periodística potser amb altre llenguatge i amb un altre tarannà, però tenen alguns punts en comú, i posar de relleu això, que Lluís Nicolò d'Olwer va ser sempre d'aquesta relació de vegades tensa, el que potser tractava d'encalmar la situació tensa que hagués pogut succeir. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, ara és el torn d'una ponència compartida per l'Assumpta d'Angla i per el Joan Miquel Llodrà. Tinc només el currículum del Miquel Llodrà, l'Assumpta no l'ha arribat, el currículum. Sabem que és el llicenciat en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, el Joan Miquel Llodrà, i és col·laborador del Museu d'Arenys de Mar, s'ha especialitzat en la història de les puntes al coixí a Catalunya i precisament avui reivindiquen en aquesta ponència aquesta activitat de les puntes de coixí que era de la família de Puig Cadafalch en aquesta ponència que és sobre els orígens Puig i Cadafalch i les randes. Molt bé, bona tarda. Doncs sí, parlarem dels orígens de Puig i Cadafalch i les randes i abans farem quatre pinzellades sobre l'activitat de Puig i Cadafalch en relació al tèxtil. Com hem anat doncs, investigant, hem anat trobant més vinculacions de Puig i Cadafalch amb l'activitat tèxtil, de fet des de totes les seves facetes, des de la faceta d'arquitecte, la faceta de projectista o dissenyador, també la seva tasca com a docent, la tasca com a historiador de l'art, la dedicació a la política, també doncs, la seva participació en la Junta de Museus, etc. El tèxtil és omnipresent i bé, començarem per l'arquitectura. Hi ha doncs, una relació molt estreta amb la burgesia catalana, molts d'ells industrials tèxtils, doncs, com tots sabem, la indústria tèxtil va ser l'activitat vertebradora de l'economia del país i per aquests industrials doncs, va realitzar tant edificis fabrils com també doncs, va realitzar les residències particulars d'alguns d'ells. Ah, llavors, això com funciona? Això. Cap allà. Cap allà. Cap endavant. Ara, aquí tenim una primera intervenció que va fer a la nau Cabot i Barba, de la fàbrica Cabot i Barba de Mataró, no va fer l'edifici de Bellnou, sinó que va rebre l'encàrrec d'aixecar una primera planta en aquest edifici. Aquesta imatge que veiem, la fàbrica Cabot i Susagna de Canet, sí que va ser un edifici de nova planta que va fer íntegrament ell i que ja assentava una miqueta les bases del que seria la seva arquitectura fabril característica. Veiem aquestes dues naus allargades amb uns carrers amples doncs, per evitar la propagació d'incendis que eren molt comuns i freqüents a l'època. Aquest cos central que hi ha al final amb les xemeneies, doncs, una mica aquest esquema que està basat en uns principis de racionalitat, sentit pràctic i materials doncs com el maó la construeix amb obra vista. I en aquesta primera fàbrica que fa de Bellnou, amb volta catalana, etc., ja veiem algunes de les seves constants, que per exemple és aquests sostres alts, grans finestrals, perquè entri la llum, perquè pugui circular bé l'aire i tot això amb la voluntat de garantir o de favorir unes condicions higièniques aptes per als treballadors.
la mateixa idea, els mateixos principis, es segueix ja a gran escala amb la fàbrica de Casimir, que es remona un encàrrec molt posterior de l'any 1912, una fàbrica que veiem que no hi ha xemeneies. És una fàbrica que funcionava totalment accionada per la força, doncs, per l'electricitat. Veiem que és un edifici d'una sola planta, també doncs, aquestes dues torres que veiem, ja hem dit que no són xemeneies, són torres amb contenidors d'aigua per extingir focs doncs, en cas d'incendi. És un edifici també fet amb obra vista i ja incorpora algun dels elements que seran característics de la seva arquitectura, també fabril, que són aquests enrajolats, a voltes també hi ha esgrafiats i la forja. Això doncs podríem citar altres exemples, aquests són dos característics i pel que fa als encàrrecs que rep de particulars industrials tèxtils o en aquest cas vinculats a nissagues de fabricants tèxtils, trobem la primera casa que va fer a Barcelona, que és la Casa Martí, dels Quatre Gats, del bar restaurant el Quatre Gats, que la Casa Martí va ser un encàrrec d'un familiar de Francesc Vilomara. Els Vilomara varen ser, són fins fa poc, que van tancar fins a finals del segle passat, que van tancar l'última gran fàbrica. Els Vilomara són de les nissagues d'industrials tèxtils més antigues del país. I bé, a la Casa Martí veiem a la façana, hi ha tota una sèrie d'elements escultòrics, aquí doncs veiem aquestes dues llançadores entrecreuades. A la façana també veiem la figura d'una puntaire i un escut que representa al seu interior la roda de la indústria. Aquests treballs els va fer, doncs, amb les escultures són d'Eusebi Arnau i els treballs de forja que doncs, remetien al cunyat de Francesc Vilomara, que era orfebre. Els treballs de forja els va fer Manuel Ballarín. Tant Eusebi Arnau com Ballarín van ser uns estrets col·laboradors i aquí comencen aquesta col·laboració tan estreta. Altres cases encarregades per industrials doncs, van ser la Casa Muntades, dels fundadors de l'Espanya Industrial, la primera societat anònima cotonera de l'Estat, la Casa Trinxet, el Palau de Baró de Quadres i la casa de Joaquim Coll i Regàs de Mataró, que bé, és més emblemàtica de Mataró i potser doncs, que té una façana fastuosa que combina doncs, de forma magistral el que seria doncs, l'arquitectura barroca, l'arquitectura medieval, amb referències amb l'arquitectura del nord d'Europa i també amb influències mozàrabs. En aquesta façana destaca una tribuna i tenim una sèrie d'elements decoratius. A l'arquitectura tenim referències al tèxtil en aquestes papallones de la seda que surten de les crisàlides, unes aranyes que teixeixen una teranyina. Tenim doncs, la reixa de les finestres amb aquesta rodeta dentada que és una referència a la indústria i també a la façana aquesta escultura d'una filosa doncs, que porta fus a la mà. De fet, tota la casa està plena de referències al tèxtil, tant a la façana com a l'interior. Aquestes rajoles són un encàrrec que es va fer exclusiu per la casa i es poden veure en diferents parts de l'interior de la casa de Coll i Regàs
i presenten tres elements directament vinculats amb el tèxtil. Aquestes flors de cinc pètals són rosades, són les flors d'allí. A sota, una roda, que és la roda de la indústria, i a sota, flors de cotó. I... com a projectista, bé, com altres... Mare de Déu... com altres arquitectes de l'època, també va dissenyar panons, estàndards. Aquest és el panó de Sant Jordi, que va fer per al monestir de Ripoll, amb la imatge de Sant Jordi amb una cara, amb l'altra, amb la imatge de la Verge a l'altra, i el tron de la reina dels Jocs Florals de 1908. Llavors, també podem destacar el seu paper com a la Junta de Museus, que doncs, va mirar molt per recuperar col·leccions, va tenir un paper molt important en l'adquisició de col·leccions tèxtils, també va tenir un paper important en la seva difusió i en l'ensenyament també. Doncs passo la paraula amb ell, que té moltes coses interessants a dir. Bé, tinc 5 minuts, potser 3. Bé, doncs a mi em toca dins la part del teixit centrar-me en el que serien les puntes, les randes. Tots sabem que Puig i Cadafalch era fill de randers, un dels randers més importants de Mataró. En aquell moment hi ha un estudi fet per la directora del Museu d'Arenys, Neus Riba, doncs que a través dels llibres que es conserven a l'Arxiu Comarcal del Maresme podem conèixer doncs, més o menys la intensa activa rendera de Mataró en aquell moment, que després va quedar totalment doncs, substituïda doncs, pel gènere de punt, sobretot pel tèxtil. Les puntes són molt presents en Puig i Cadafalch i potser una miqueta més del que ens podríem pensar. Ell mateix, a les seves memòries, encara que de manera molt breu, ens recorda el tragí diari de la indústria familiar. Conserva un record de la vida familiar, els tràfecs de la indústria de les puntes, la compra a Múrcia i Andalusia de la seda, el capdallar-la en canons de canya i després en rodets, la preparació dels dibuixos, el picar els patrons i el repartir la feina a centenars de pageses de Mataró i totes les contrades. És una informació breu, molt sucinta, ens agradaria una miqueta més, però no va escriure més en aquest sentit. Sí que, però, aquestes referències a la indústria familiar són molt presents en les referències biogràfiques que s'hi fan. Enric Jardí, per exemple, en la seva tesi en la seva biografia, pel Premi Luro, de Puig i Cadafalch, ell recull aquests biògrafs i diu que el que és present d'aquesta indústria de renders a l'obra de Puig i Cadafalch és la precisió i el treball, que són dos conceptes interessants. Però d'on treu aquesta precisió i el treball? Els va esnifar, els va respirar, es va punxar amb una agulla, cal anar una miqueta més enllà i això, malauradament, els biògrafs no ho han fet. Puig i Cadafalch s'interessa per les puntes des de ben jovenet en els seus textos. Per exemple, el 1887 presenta un treball als Jocs Florals d'Arenys de Mar, un que anomenat Indústries que poden introduir-se en Arenys de Mar, tenint en compte les seves condicions especials i les actituds dels maradores. Un treball que no hem localitzat. Jo, si algú mai ha tingut accés a aquest treball, m'agradaria doncs, que, aprofitant el Congrés, doncs, que sortís, però segurament feia referència a les puntes. Tenim en compte que Arenys de Mar és un centre en aquell moment molt important pel que fa a la producció rendera. Després del 94, el 1894, l'absolta d'una indústria mataronesa, ell reivindica o lamenta la pèrdua de moltes artesanies locals, una de les quals les puntes. Les referències al tèxtil són molt presents en els seus teixits, en els seus textos. Fa referència sempre a les puntaires o a les llançadores, sempre atreu. Seria molt interessant també fer una reflexió, això en parlarem potser demà a la tarda amb les arts decoratives, de com valora ell les arts i els oficis. Trobar referències directes de les puntes, jo tinc fotografies per passar, però no les passo. Trobar referències directes a les obres, tu vés passant. Gràcies. Això gairebé és com un programa de la tele. Referències directes a les obres de puntes, a les obres de Puig i Cadafalch, n'hi ha. Però n'hi ha potser
a nivell conceptual, és a dir, per repertori, els seus edificis són plens de referències, de motius vegetals i florals, ben presents a puntes, a blondes, però també ho tenim a nivell més aviat de sintaxi, de formalitat, com aquest abigarrament, aquest horror vacui de molts dels seus espais decoratius es poden veure en aquests edificis. Després, fins i tot la premsa o els articles que se li dediquen en vida parlen dels seus edificis com vestits amb l'indumentària tradicional i molts d'aquests comentaris fins i tot fan referència en els esgrafiats com si fossin puntes. Ja fent literatura, podríem veure que Puig i Cadafalch, així com Domènec i Montaner, moltes vegades se l'ha anomenat un director d'orquestra, doncs dirigint els grans artesans en el seu moment, doncs jo diria que Puig i Cadafalch pot ser considerat com un puntaire. Ell converteix aquests artesans en boixets, que mou perfectament i arriba a fer doncs, composicions bellíssimes en els seus edificis. Però jo aquí faria referència a una citació que esmenta Judith Rohrer, que forma part del comitè científic d'aquest congrés, en el seu article Puig i Cadafalch, els primers treballs. I fa referència a Lluís Bonet i Garí. Lluís Bonet, que havia treballat tant amb Puig i Cadafalch com amb Gaudí. I fa referència doncs, que així com Gaudí se sentiria més a casa amb els forjadors del camp de Tarragona, Puig i Cadafalch se sentiria més a gust amb les brodadores del Maresme. I per brodadores podem entendre tant puntaires com treballadores del fil. Amb aquesta frase de Lluís Bonet faríem referència a això, que a tot allò que sempre s'ha reivindicat i s'ha parlat tant de Gaudí dels seus orígens, l'ofici de calderer del seu pare, com això pot influir en els seus volums, en les seves superfícies. Però en canvi de Puig i Cadafalch no en parlem, no parlem de quina possible formació va tenir ell en el taller familiar. Coneixem perfectament com funcionava un taller de randes. En aquell moment, al segle XIX, totalment gremial. Tots els membres de la família normalment solia participar de la confecció de les randes. Però, clar, això ens porta al desconeixement. Fer puntes no és tenir una senyora amb un patró al davant i anar movent els boixets davant d'un coixí. Fer puntes significa un treball anterior. I hem d'imaginar-nos a Puig i Cadafalch, com ens diuen les fonts, una persona des de ben jovenet, inquiet, creatiu, amb ganes de fer, és impossible no imaginar-se'l a casa seva, en el taller familiar, fent algunes d'aquestes activitats. Aquí tenim, per exemple, aquesta imatge, gràcies, Assumpta, del taller Renders, de Castells d'Arenys de Mar. Podem veure la imatge d'en Marià Castells darrere de tot sobre la taula, amb tots els estris que ell faria servir per dibuixar puntes. Seria bonic imaginar, potser estic fent literatura, però és una hipòtesi, imaginar-nos un jove Puig i Cadafalch amb les seves primeres composicions, les seves primeres inspiracions creatives, un món de repertori, un repertori floral, vegetal, al seu abast, treballant per la indústria familiar. És aquí potser d'on creiem que sortiria aquest interès per aquesta precisió, aquest treball que els seus biògrafs esmenten a la seva biografia. No sabem, acabo ja, no sabem si Puig i Cadafalch va fer això, es va dedicar mai a dissenyar per la família. Ell ho esmenta a les memòries, que recorda el dibuix dels motius, tot i que no dic que sigui ell. El que sí que sabem és que tenia una col·lecció de patrons, de matrius, de puntes, que l'any 1930 dona a la Biblioteca dels Museus de Catalunya. Des d'aquí reivindico també, aprofito el Congrés per reivindicar, que és un fons que no hem localitzat, ni el MNAC, ni el Museu Etnològic, ni el Museu del Disseny. Ens diuen que no consta que hagi desaparegut, però consta com a extraviat, és la paraula que ens han dit. Per tant, jo també reivindico. Potser, quan trobem aquest fons, qui sap si remenant-lo i estudiant-lo veurem potser algun projecte fet per Puig i Cadafalch o alguns motius que li servissin a ells per inspiració per les seves obres. Moltes gràcies. D'estudis avançats en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona. S'està especialitzant en l'art català modern i contemporani, iniciant el seu doctorat
i interessants sobre el tema de les exposicions municipals de belles arts i indústries artístiques de Barcelona, celebrada durant el segle XX, i la seva intervenció d'avui és sobre la política artística i cultural de Puig i Cadafalch. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs com has dit, jo vinc a parlar també de política per acabar la tarda d'avui. I bueno, el que faré serà parlar de la seva activitat política, però el que faig és presentar-vos la vessant artística i cultural de Puig i Cadafalch, que crec que sovint en els estudis que s'han presentat sobre el nostre personatge ha quedat potser desatesa o bueno, simplement no hi ha hagut espai, no hi ha hagut temps per poder-s'hi dedicar. Val a dir que hi ha un estudi que és important, que és rellevant, però que potser queda un pèl petit, que és el d'Andrea García Sastre, que va presentar el 2001 també aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. I el que fa Andrea García Sastre és treballar el paper de Puig i Cadafalch en la Junta de Museus. Evidentment, el paper de Puig i Cadafalch en la Junta de Museus és molt important i és molt rellevant, però jo el que intento fer és ampliar l'estudi d'Andrea García Sastre i portar-ho en els diferents racons on Puig i Cadafalch va treballar perquè la cultura i les arts tinguessin un paper rellevant en la societat catalana i en Barcelona. Bueno, llavors ja per començar, bueno, primer explicar-vos una mica que Puig i Cadafalch va viure la seva etapa de joventut i de quan era un adolescent, en un moment en què el catalanisme estava molt present en la societat i també en el món acadèmic, i ell el que va fer va ser seguir les premisses del catalanisme cultural, el qual el que feia era impregnar tots els racons del món cultural, del món artístic i del món acadèmic amb les premisses i amb aquesta política. Llavors, el Puig i Cadafalch comença els seus estudis d'arquitectura el 1883 i ben aviat també entrarà a formar part del Centre Escolar Catalanista, que es funda el 86 per un grup d'estudiants universitaris. Aquest centre es funda amb la voluntat d'organitzar cursos i acadèmies, així com xerrades i sortides de camp, que tractessin la història i el sentiment català amb la voluntat de recuperar-lo. Llavors Puig i Cadafalch entra en aquest centre escolar quan encara és un estudiant, i el que intenta, bueno, i el que fa... Es passa. Ah, bé. Bueno, i el que fa en aquest centre escolar és impartir les seves primeres conferències sobre art romànic català, el qual intenta posar en valor o valorar, i alhora organitza les seves primeres sortides de camp per estudiar monuments medievals catalans, per dibuixar-los, per fotografiar-los, en definitiva per estudiar-los i posar-los en valor. Llavors, bueno, començo també citant un moment, un tros de les seves memòries, en les que Puig i Cadafalch les planteja el que ell anomena un pla de conjunt de regeneració cultural d'un poble. Llavors ell es pregunta quin és el mecanisme que tindria que seguir la societat catalana per fer que la cultura i les arts tornessin a formar part de la societat i fossin una eina important, fossin l'essència de l'educació amb el qual la societat creixés. Llavors ell acaba per respondre's en aquestes memòries que el que s'hauria de fer és que les persones que estan al poder, que són les entitats, l'Ajuntament i les altres entitats, el que haurien de fer és escampar la cultura a través d'empreses que estiguessin a l'abast de la societat, i llavors la societat se'n beneficiaria i la cultura acabaria formant part de la vida de les persones. Llavors el que diu és que aquest model és el que fan servir els principals països europeus, i llavors he ficat una fotografia del Museu d'Història Natural de Londres, que si no m'equivoco malament crec que obra a la dècada dels 80 del segle XIX, perquè per ell serà un gran exemple la societat anglesa, que és la que creu que s'ha beneficiat dels museus i dels centres artístics i culturals de forma més clara dins del continent europeu. Llavors, en aquestes memòries també parla un moment de que aquesta acció cultural que l'hauria de fer serien els que estan al poder, com us he dit, i llavors refereix a l'estat espanyol, el qual creu que no està fent la seva tasca o no es preocupa pel foment de la cultura i menys a Catalunya. Diu, per això Puig i Cadafalch, com hem vist al llarg de la seva vida, emprèn un seguit d'empreses culturals i un seguit d'institucions que el que faran serà portar la cultura i les arts al nostre país. Llavors, bueno, quan entra Puig i Cadafalch a la Junta de Museus, entra perquè primer passa a formar part de l'Ajuntament quan forma part de la Lliga Regionalista, que entra el 1901, que és l'any en el que es funda la Lliga. Llavors, quan entra l'Ajuntament, membres de la Lliga i membres també republicans, el que fan o el que ideen és un pla que presenten a l'Ajuntament
per tal de fomentar els museus i per tal de donar-li un impuls que creu Puig i Cadafalch que els hi fa falta. Puig i Cadafalch publica un article a La Veu el 1899 que parla dels estats dels museus en aquell moment a Catalunya i el que fa referència és als museus que es creen després de l'exposició del 88 per l'Ajuntament i que creu que estan adormits, que no estan en un estat avançat, sinó que són primitius i que per tant són inútils per la societat. Llavors el que vol fer Puig i Cadafalch i el seguit de regidors que presenten aquest pla és crear una junta de museus autònoma que tingui poders propis per poder-se gestionar i per poder portar endavant uns museus que siguin vàlids i que siguin útils per la societat. Llavors, els museus en els que es queixa Puig i Cadafalch en l'article i els que vol canviar són el Museu de Belles Arts, el de Reproduccions Artístiques i l'Arqueològic, que com us he dit és els que s'havien creat després de l'exposició del 88. Vaja. Llavors, aquest és l'acte de la primera sessió de la Junta i llavors Puig i Cadafalch en aquesta nova Junta tindrà un paper molt rellevant, però com veurem ara en endavant, serà molt més rellevant a mesura que passin els anys. Llavors Puig i Cadafalch, la primera gran tasca, el paper que troben en aquesta Junta que se li encomana, és que examini els diferents museus, els diferents edificis que existien llavors al Parc de la Ciutadella i al Palau de Belles Arts que van perdre, per veure si de veritat poden contenir uns museus que siguin de qualitat per Barcelona i que es puguin equiparar als museus que llavors ja hi havia a Europa. I l'estudi que ell fa d'aquests museus acaba per concloure que els edificis que hi ha necessiten una gran rehabilitació i de totes maneres un gran edifici que serviria com a museus i que seria un guany per tota la ciutat de Barcelona seria el Palau Reial, l'arsenal de la Ciutadella, que llavors en aquells moments encara era de propietat de la família real perquè era la casa que tenien aquí quan venien a Barcelona. Llavors el que s'aconsegueix és que acabi passant a propietat de l'Ajuntament i l'Ajuntament el cedeixi a la Junta de Museus. Llavors, la gran obra de Puig i Cadafalch durant aquest temps, durant aquests primers anys, en la nova Junta, és la creació del Museu d'Arts Decoratives. Vaja, avui no és el dia. Aquí. El Museu d'Arts Decoratives, que la Junta li encomana a Puig i Cadafalch exclusivament, i és un museu que crea ell, bueno, ell mateix, ell sol, en un temps rècord de 3 mesos. En 3 mesos té que habilitar tot l'edifici que s'havia cedit a l'Ajuntament, té que seleccionar les peces de la col·lecció que es presentarien i té que dissenyar tot el discurs museològic i museogràfic. No és d'estranyar que s'encarregui amb ell el disseny d'aquest museu, ja que llavors Puig i Cadafalch havia viatjat per Europa i havia visitat els principals museus d'Europa i els havia estudiat i coneixia les presentacions i la museologia i la museografia que allí havien utilitzat. Llavors Puig i Cadafalch, com us he dit, crea aquest museu en tan sols 3 mesos i a més amb un pressupost molt ajustat que és el de 2.000 pessetes. I llavors és bastant aclaridor que la memòria del 1902 de la Junta hi ha un punt en el que Puig i Cadafalch parla diu que la instal·lació d'aquest museu s'havia fet con más voluntad y artificio que no con dinero. Perquè clar, 2.000 pessetes per crear un museu de nova planta és molt poc, és molt just. I de totes formes Puig i Cadafalch ho aconsegueix. Llavors el museu queda obert i la Veu de Catalunya en fa una ressenya que llegiré molt ràpid una frase que crec que és molt aclaridora, en la que diu: la idea felicíssima d'haver aplegat en un sol edifici els exemplars autèntics que figuraven en l'antic Museu d'Història i els exemplars reproduïts que hi ha a la nau central de l'exposició del 88 permet avui als estudiosos contemplar en indrets veïns i cotejar els objectes artístics abans escampats i poc ben seriats. Llavors veiem com de veritat Barcelona necessitava uns museus que estiguessin en condicions i Puig i Cadafalch el primer que fan entrant en aquesta nova junta que ell crea junt amb els altres regidors és donar a Barcelona un museu que sigui de qualitat i que estigui al nivell de les principals capitals europees en les quals ell sempre intenta equiparar-se. Aquest museu patirà una reforma el 1915 que està a petició de Josep Pijuan, que presenta a la Junta, i tot i que Puig i Cadafalch al principi no hi està molt d'acord, ja que és una obra que ha creat, que executa ell sol i amb un temps rècord, al final acabarà acceptant i el museu serà altre cop actualitzat, ja que les col·leccions del 1915 havien evolucionat i havien crescut notablement amb les del 1902. Llavors passen els anys i el 1907, quan Enric Prat de la Riba és president de la Diputació de Barcelona i el 1907 la Junta torna a canviar gràcies a aquests dos personatges, ja que Puig i Cadafalch i Enric Prat de la Riba veuen la necessitat que es fusionin les dues col·leccions, tant la de la Junta, que és la de la municipal, amb la col·lecció de la Diputació. Aquestes dues col·leccions llavors ja convivien juntes perquè estaven exposades al Palau de Belles Arts de forma conjunta. Llavors el que ells creuen és que seria més adient i seria bo per Barcelona i pel museu i per la seva gestió que les dues col·leccions es fusionessin,
fossin una sola i treballar de forma conjunta, de manera que el 1907 es torna a presentar un nou pla de junta, la qual s'anomena Junta Autònoma o Junta Mixta, i el que fa, a més, amb aquestes noves bases que confeccionen ells dos de forma exclusiva, és donar la direcció íntegra dels museus a la Junta, que en canvi amb la Junta de 1902, que us he explicat, la direcció no era de la Junta de forma directa, sinó que encara passava per l'Ajuntament. Llavors, el que ells volen fer és acabar de donar-li en aquest museu l'aire europeista que ells volen donar-li, ja que la resta de museus es regeixen o tenen la direcció, recauen en el mateix museu i en la mateixa junta que el gestiona. I en canvi, de l'altra forma, amb la Junta de 1902 no era així, i totes les grans decisions que s'havien de prendre tenien que encara comentar-se o passar per l'Ajuntament. Llavors es fusionen les dues col·leccions i es crea la Junta Autònoma, i llavors Puig i Cadafalch passa a ser el president d'aquesta junta, i és un dels moments que la junta creix i que els museus es veuen enriquits, sobretot per una de les empreses més importants que es portaran a terme en aquest moment, potenciada i moguda per Puig i Cadafalch, que són les excavacions del jaciment arqueològic d'Empúries. Puig i Cadafalch aboga constantment per aquestes excavacions, fins tal punt que en algunes de les actes de la Junta, que es conserven dels arxius de la Junta, en nombroses vegades Puig i Cadafalch parla davant dels altres membres dient que el pressupost que es té destinat a l'adquisició per engrandir les col·leccions del museu es destini, si no tot, gairebé tota la part del pressupost, a seguir financiant les excavacions d'Empúries, de manera que veiem quina era la importància que tenia per ell aquestes excavacions, i que ell creia que d'aquesta manera el Museu d'Arqueologia s'engrandiria, i a part els orígens de Catalunya encara es veurien més clars, que era, que estava lligat amb la ideologia catalanista. Llavors ja el 1912 Puig i Cadafalch presenta a la Junta una petició perquè s'obrin dues places pels museus, ja que els museus cada cop s'estan fent més grans, cada cop tenen unes col·leccions més grans que s'han de gestionar, que s'han de conservar amb les condicions adients perquè el museu pugui ser un museu de qualitat. I llavors Puig i Cadafalch presenta a la Junta l'obertura d'unes dues noves places que s'haurien de cobrir, i el que demana, però, és que aquestes places siguin cobertes per persones que estiguin formades, i que no persones que entrin i que després es comencin a formar, sinó persones que tinguin grans coneixements sobre les places que s'han de cobrir, per així aquestes persones ser el futur de la Junta de Museus. Llavors, una de les places que s'obre és la d'adjunt tècnica a la biblioteca, del qual Puig i Cadafalch està en la comissió de la biblioteca, i Puig i Cadafalch sap que la biblioteca dels museus té molts problemes, té de gestió, d'organització, i llavors el que fa és obrir aquesta plaça en la qual només es presenta Folch i Torres, que seria el futur director. Puig i Cadafalch aboga perquè sigui Folch i Torres la persona que cobreixi aquesta plaça, que al final acaba sent, i amb el qual treballaran conjuntament durant molts anys. Llavors ja, saltant més anys als anys, perquè Puig i Cadafalch acaba entrant després com a president de la Mancomunitat, com hem dit, i llavors acaba abandonant la presidència i sent membre de la Junta de Museus, tot i que segueix de ben a prop les tasques que fa la Junta de Museus. Llavors, una de les empreses més importants en la qual ell no hi és directament present, però sí té un paper molt decisiu, és l'arrencada la descoberta, que ja estava descoberta el 1919, de les pintures romàniques, però sí el trasllat. Me saltaré la part de descoberta i posada en valor de les pintures, que això es du a terme a principis de segle, el 1907, quan es publiquen les primeres obres des de l'Institut d'Estudis Catalans per Josep Pijuan sobre les obres de romànic, i en canvi vaig directament al trasllat, que és el més important. I el que passa és que a la tardor del 1919, quan Joaquim Folch i Torres, que ja és director dels museus, puja a les esglésies dels Pirineus, troba que una de les esglésies ja no té les seves pintures murals, que és la de Santa Maria de Mur, que han sigut arrencades aquell mateix estiu i han sigut baixades a Barcelona i comprades per un col·leccionista que és Lluís Plandiure. Després aquestes pintures passarien al mar i actualment estan al Museu de Belles Arts de Boston, d'on no han tornat mai. Quan Folch i Torres se n'adona d'aquest problema, torna molt ràpid a Barcelona i alerta la Junta de Museus i a totes les persones implicades per salvar aquestes pintures, i pel que acaba abogant Folch i Torres és per arrencar aquestes pintures, ja que la legislació que hi havia llavors no era suficient poderosa i no protegia aquestes pintures de l'espoli, i el que vol és que baixin a Barcelona perquè puguin ser protegides. Llavors Puig i Cadafalch en un principi no hi està d'acord i creu que les pintures s'han de conservar
als pobles, perquè és el lloc on tindrien que estar-hi, perquè és allà on han estat creades i els hi pertanyen, entre d'altres coses, però finalment accepta veient que si no tenen el perill de perdre una de les col·leccions més importants del nostre país, que a més és el passat artístic de Catalunya. Llavors Puig i Cadafalch potser en aquell moment no se n'adona, però al final que arribin aquestes pintures al museu dota el museu de la internacionalitat que ell buscava constantment donar-li per equiparar-se, com he dit, amb els museus europeus, i quan les pintures són instal·lades al museu, el museu es converteix en un dels pocs museus a nivell mundial que posseixi aquesta col·lecció d'art romànic que ho és fins i tot avui en dia. Llavors les pintures comencen a arrencar-se el desembre del 1919 i acaben sent instal·lades el 1923 al museu. Llavors ja, ràpidament per acabar, això passo. El paper que té Puig i Cadafalch en les exposicions de Belles Arts, ho diré molt per sobre, però és molt rellevant, ja que les exposicions de Belles Arts eren el principal mecanisme que tenia la Junta de Museus perquè entressin peces d'art contemporani a les col·leccions municipals. I gràcies a aquestes exposicions avui tenim la col·lecció moderna del Manac, que si no, d'altra manera, potser no seria la que tenim. Llavors, ell sempre aboga per celebrar aquestes exposicions que comencen a celebrar-se en l'última dècada del segle XIX, però que a partir del segle XX són aturades. Llavors la següent exposició que es celebra és la de la cinquena exposició internacional de Belles Arts de 1907, la qual comença a organitzar-se el 1903, i en aquell moment Puig i Cadafalch diu en la Junta de Museus, en les actes està, que ell diu que no tindria que ser internacional perquè amb el poc temps d'actuació que hi ha per organitzar una exposició internacional, la qual ha de ser amb totes les garanties, la Junta no disposa d'aquest temps ni tampoc del pressupost suficient i creu que no hauria de ser internacional. Però els anys passen i la Junta de Museus té altres problemes que solucionar i al final l'exposició acaba celebrant-se en el 1907 i llavors Puig i Cadafalch creu que sí que hi ha el suficient pressupost i també el temps necessari per poder organitzar una exposició d'aquest nivell, i finalment l'exposició internacional de Belles Arts de 1907 acaba sent la més important de tota la sèrie d'exposicions que organitzaria la Junta de Museus. Puig i Cadafalch més tard acabaria dient que les exposicions internacionals, i en concret aquesta, acaben sent les veritables exposicions internacionals de l'Estat abans que les de Madrid, que eren les oficials. El que passa és que amb el temps Puig i Cadafalch s'adona que aquestes exposicions són molt costoses, a més requereix de molta feina per part de tots els membres de la Junta, i acaba abogant perquè aquestes exposicions l'organitzi o una altra, una altra organització per part de l'Ajuntament o que fossin privada, i que la Junta es dediqués sol a l'adquisició i al creixement dels museus i la seva organització, ja que si no llavors no donaven a l'abast. Però això no vol dir que Puig i Cadafalch no els hi donés importància, sinó que ell creia que eren molt importants, però que s'havien de redissenyar perquè, a més, l'art contemporani en aquell moment canviava constantment i sortien disputes i diferents problemes dins la Junta que Puig i Cadafalch creia que es podien solucionar d'aquesta manera. Llavors, ja acabant del tot... la gran obra final de Puig i Cadafalch per la ciutat de Barcelona i per la cultura i per la gent de Catalunya acaba sent l'exposició universal catalana, que és com s'havia de dir en un principi aquesta exposició que havia de fer, el que pretenia ell amb aquesta exposició era mostrar l'esperit català a la història de Catalunya, la cultura i el patrimoni que tenia el poble català al món, i volia fer una exposició universal que li donés la universalitat, que li donés internacionalitat, que fiqués a Barcelona dins el conjunt de ciutats europees que organitzaven aquestes exposicions. I aquesta exposició, el que passa és que comença, Puig i Cadafalch la planteja per primer cop de forma pública en un article el 1905, el qual titula Votar per l'exposició internacional, i el que fa és demanar a la població que vagin a votar a favor del partit que aboga per aquesta exposició. Llavors aquesta exposició s'acaba allargant tant en el temps, ell fa un munt de feines que ara ja no m'ha donat temps d'explicar, però acabo dient, que trobo que és el punt més rellevant, que després de totes les feines que fa i d'un munt d'anys en els que està implicat en aquesta exposició, perquè de veritat arranca el 1916, ell el 1921 demanarà la seva dimissió i presenta la seva dimissió a la Junta d'aquesta exposició perquè creu que s'està allargant i degut a diferents problemes com són les crítiques que rep o la poca llibertat artística que té per concebre-la, acaba dimitint, i anys més tard, com sabem, arribarà la dictadura i tindrà que marxar. Llavors, per acabar, no em dona temps ja d'explicar el que jo crec la raó perquè les figures alades no estan en aquestes columnes, però jo he trobat una carta que hi ha en els arxius de Puig i Cadafalch de l'Arxiu Nacional en el qual parla de que aquestes les obres
que evidentment, com us he dit, són molt lentes, són tan lentes que hi ha un punt que les columnes estan construïdes, però les escultures encara no estan ni concebudes ni hi ha maqueta de les escultures, que estan encarregades amb tant escultor Arnau. I jo crec que és Eusebi Arnau, que era un col·laborador seu de feia molts anys. Llavors, al final, acaben decidint que es desmuntin els andamis, que a més eren molt costosos, i com que eren de fusta, s'estaven començant a malmetre, i al final les escultures mai són col·locades, i com sabem, el 28 les columnes són tirades a terra. Llavors, bueno, ja per acabar, el que he intentat ha sigut mostrar-vos la part política, artística i cultural de Puig i Cadafalch, i el que he volgut explicar, o sigui, amb tot aquest rotllo que he dit, és que Puig i Cadafalch el que intenta tot el rato amb les seves polítiques vers la cultura i l'art és fer de Barcelona capital artística a nivell europeu i a nivell mundial, fer que Catalunya, que Catalunya i que Barcelona puguin comparar-se amb capitals com París o Brussel·les, amb uns museus de qualitat que servissin a la societat, que l'eduquessin, que fomentessin la cultura del seu país i que recuperessin una identitat nacional que era la identitat catalana. Moltes gràcies. Bé, sí, ara tindrem 10 minuts pel debat. Si hi ha preguntes d'aquestes ponències que s'han presentat el dia d'avui, algú dels mateixos ponents vol subratllar alguna cosa? Sí, veniu, els ponents podeu tornar a la taula, eh? Jo us deixaré també el meu lloc, que així podreu estar tots aquí a la taula. Veniu a la taula, les persones que heu presentat ponència a la tarda, per comoditat. Sobre el tema de les rondes, us volia preguntar, creieu que si es troba aquest arxiu extraviat, es podria saber si els famosos esgrafiats, que sempre es comparen amb puntes, si algun dia es troben les plantilles, llavors a la millor... és que es poden fer aquestes correlacions amb les cases o s'ha descartat? M'agrada que em facis aquesta pregunta. A veure... Jo també més preguntes. Sí. Sé que t'agrada la pregunta, sí. Però... No m'esplaio tant, eh? Coneixem aquest fons, perquè l'Adelaida Ferrer al butlletí dels museus, el 31, l'any següent, ella estudia i hi ha projectes d'en Josep Fiter, hi ha projectes d'en Tomàs Gestruc, vull dir que hi ha projectes bons allà. Podria ser que sortís alguna cosa. El que és cert és que els esgrafiats, no sé si en Dani en parlarà, els esgrafiats de la Casa Ametller no estan inspirats en puntes. Es veuen que allà són teixits d'aquests tardogòtics, aquests vellus llavorats. Però seria molt bonic, a mi em faria molta il·lusió, però no és així. Tot i així, és un fons que coneixem gràcies a aquest article del Butlletí dels Museus. Hi ha una pregunta demanada allà? Sí, per la Teresa Balló. Se sent bé, sí? Sí, sí. Sobre el tema de l'època del pistolerisme, coincidint amb la presidència de Puig i Cadafalch com a comunitat, jo he llegit que el patronal del moment, no sé quin nom tenia llavors, si era Foment del Treball o em sembla que era una associació d'empresaris, no sé si més aviat del tèxtil, que van anar a buscar un policia anglès que el van fer venir aquí, un senyor que em sembla que es deia Arrow, Mr. Arrow, i que va estar aquí a Barcelona un temps, pagat, no sé per qui, si vol recibir o si vol patronar o què, per combatre el pistolerisme. Jo no sé si venia per combatre el pistolerisme dels sindicats, o el patronal, tots dos, venia a posar pau, o què, però sembla que aquest home coneixia aquests mons i se'l va fer venir per això, i m'agradaria si podeu explicar alguna cosa més sobre això. Teresa. Sí, Mr. Arrows acaba sent el detectiu mític, a més el va recollir la filmografia amb aquella emblemàtica pel·lícula de la Setmana Tràgica i li acaba donant popularitat. Ara, ell és un detectiu anglès, però en realitat el que va fent és enviant informes al propi consulat britànic. És a dir, d'alguna manera el que posa sobre la taula és que de la policia espanyola no se n'acaben enfiant ningú que els acabi passant els informes correctes.
i és a través d'aquest personatge que s'acaba informant pràcticament tothom. Perquè diria que qui més veu de les seves informacions és la policia i molts dels complots que s'acaben posant sobre la taula venen d'informacions que dona Mr. Arrow. De tota manera, és la seva col·laboració principal és prèvia al pistolerisme. En l'etapa del pistolerisme, aquest Mr. Arrow té poca informació. Per exemple, és un personatge clau en l'època de la banda Rull, que és anys abans. En l'etapa del pistolerisme no hi té un paper destacat. I quan jo m'he referit a que el mateix Puig i Cadafalch demani un informe amb una companyia anglesa, no volia dir, no té res a veure amb Mr. Arrow, perquè és un nom conegut. És una altra companyia, de nom anglès també, però instal·lada a Barcelona. Ell acaba sent més un agent que acaba tenint els seus propis fitxers personals. Si no tens un rebut és molt difícil d'acabar concretant qui pagava en qui. En el moment en què aquest personatge està aquí a Barcelona, la Federació Patronal, que és a la que es referia vostè quan ha parlat de l'associació, encara no estan formades. Aquestes es creen posteriorment. Quan arriba, ve pagat pels britànics. Perquè realment tots volen tindre informació. Després se'ls acaba utilitzant a tots, perquè tothom s'acaben convertint en agents que acaben generant la seva pròpia bossa d'informació i, òbviament, acaben cobrant per en qui la passa. No? Però és en èpoques anteriors, no? És la dècada anterior quan ell té un paper realment molt important, sobretot en l'època de la banda Rull. Més preguntes? Doncs moltes gràcies, Giovanni, moltes gràcies a tots.